Som-hi, tenim sort pas. Som-hi, trobarem junts el màgic paradís. Som-hi, que ja trobarem la llibertat. Hola, benvinguts a la nit friki. Em sento lliure i sense por. Hi ha enemics. Cavernaris, què ha passat avui? Per favor. Xupito per tothom. Benvinguts, Zani, benvinguts. Dac, com esteu, guapos? Molt bé. Jo bé, bon Nadal a tothom. Uf, vaya, quin cop, Ja està, ja ho Quina tenim notícia. aquí, ja ho tenim aquí. No sé quan arribarà, ara en parlem de tot això. Avui, evidentment, ben corporatius, amb el fullet tortuga. I, bueno, Marc, et veig tristot, què t'ha passat? Què t'ha caigut algú damunt? No, és que estic aquí amb les configuracions aquestes i no sé, m'has dit... ahir em vas dir, fem un directe. Sí, I, clar. Bé, i Ho vas demanar tu, per què hem de fer no un directe? t'equivoquis. Vas demanar-ho tu. Vaig demanar-ho jo? Sí. Hòstia. Sí. Sí, passa que Sí, vaig fer jo. et calentes i després no te'n recordes. No, deixa't estar a configuracions. Tenim aquí 121 persones És en que vull directe. entrar al meu Twitch en directe, cony, i Deixa- no sé com collons. Deixa el Twitch, funciona això. estigues pel xat dels espectadors, fes el favor. Bueno, no es facis de troll, Zani, jo- avui no és el dia. Avui no Jo és el faré dia. xupito, Tu fes no, un clar, xupito. no, avui no és el dia, mai és... Estàs en directe, posa. Sí, avui no és el dia per fer el troll Zani. Avui anem a parlar, si us plau, Marc Zani i la mitjana, anem a parlar en sèrio. Sí. Ha arribat, s'ha anunciat que arribarà Bola de Drac Super en català al Super 3. Bueno, però escolta, No, que hem no, de començar. no. Bueno, Ja bueno, hem poc de a parlar poc. del súper, Bueno, no? home, clar. Crec que hem de parlar del Super. Tota la gent que esteu al xat, demano disculpes, mai havia vist el xat d'aquesta manera. Va massa ràpid, jo sóc molt lerdo llegint i vaig molt lent. Gràcies, macos, a tots els que esteu. Avui no tenim música de fons, està tot això una miqueta... Veieu com tinc el pis, estic en mig traslado, però l'OBS el tenim mal configurat. Els que heu vingut per primer cop, suposo que hi haurà algú que ha vingut per primer cop, benvinguts a la nit friki. Som, aquí al costat teniu el Marzani, a sota teniu el Dac, jo sóc el Magori. Avui venim a parlar perquè aquest senyor, que és el Marzani, la veu del Goku, doncs vol explicar 4 cosetes, perquè la notícia que ha donat avui TV3 sí que és cert que la que hem escoltat a Catalunya Ràdio feia massa èmfasi a que tornava Bola de Drac, però semblava que la notícia fos torna Bola de Drac. Com tu has dit ben bé, és un... No, la notícia no és que torna, la notícia és que és doble Bola de Drac Super, que els fans porten un huevo de temps esperant-la. Però sembla que ha quedat com més apagada, allò del Super, no? Ha sigut un... Heu d'entrar a l'enllaç, llegir, i qui ho hagi llegit s'haurà enterat. Perquè nosaltres hem fet la publicació, torna Bola de Drac Super, i deien, és broma? No és broma, si ho ha dit TV3, ho ha dit Catalunya Ràdio. Han dit que torna Bola de Drac. Ja, però si clicaves i llegies, sortia que estava la tercera saga, que l'han bantejat com la tercera saga, Bola de Drac Super, la sèrie que en japonès es va emetre del 2015 al 2018, en la qual recopila tants episodis i tal. Vull dir que tenim Bola de Drac Super en català. Quan? La pregunta al papa Marzani. Marzani, què ens has d'explicar? Què podem saber? Exacte, la pregunta és què podem saber d'aquesta notícia que ha donat TV3, la teva. Silencis incòmodos. Què podem saber? Com t'agrada, Doncs- com t'agrada. Va, la gent està aquí expectant, va. Sí, però en el meu Twitch Hòstia puta. es veu a les fosques, veus? És la nit friki. Veus? El meu Twitch es veu a les fosques. És la puta nit friki. Estic fent ombra. El meu Twitch és a les fosques, no es veu res. Algú que sigui un streamer em pot dir què collons he de fer perquè es vegi alguna cosa? A veure, Marzani, t'hem fet boicot, t'ho direm. Ja està, no passa res. Hem trucat a Twitch i hem dit que el teu canal te'l deixin avui boicotejat per És que és l'hòstia, joder, per què no se'n veu res? Són tots en Senyor aquí dient Twitch? La merda. que ets un tren, que ets un tren, no, que ets un tren del hype, que ets un troll, estan dient. Va, anem a parlar en sèrio. Si ho sé. No, que ho dic en sèrio. O sigui, aquí, mira, tinc, en el meu Twitch tinc l'Òscar Treminio. Escolta'm, tenim a tot el I jovent aquí. em diu... No, ja estan els dos, perquè em diu, a Nick Friki sí es veu. Es veu a les fosques, em diuen. Demano perdó, perquè m'ha promès que avui no faria el troll i és el primer que està fent. Perquè Que és no, com que una no, que cosa- és la veritat. Però Que deixa entrin al això. meu Twitch i veuran que es veu a les Però fosques. deixa estar el teu Twitch, estem aquí, I que el tens de puto ser... OBS i els collons, això no sé com funciona. És una puta merda.
Escolta, a mi m'encanta aquest Ui, no control puc dir del aquestes Dani. paraulotes, no? Encara m'ho d'allò. No em puc enfadar amb aquest home. No és sèrio, no podem fer... Però escolta, esperem una mica. És dir, Però si hi ha 140 persones, què vols esperar? Pues ha d'haver-hi 200. Ha d'haver-hi 200. Però què ha És que d'haver-hi aquest és 200? l'esperit del Mars. Aquest és l'esperit del Marzani, m'encanta. I mentre hi hagi 200, que algú m'ajudi a configurar això, sisplau. Dispositiu de... Mode estudi. Jo què sé, collons. Estan tots aquí, me cago en Déu, trolls a sí, A veure, Marc, Jo demano perdó, si eh? vols que Demano perdó. t'ajudi- si vols que t'ajudi, necessito el carregament de xocolata, si no, no. Bueno, però, a veure, si tu m'has d'ajudar a l'streamer, ho tenim clar. Bueno, jo truco a senyor Twitch, arregli'm això. Duríssimes Ho arregla. declaracions. Sí, Del Marzani. Senyor però Twitch. Bona nit a tots, per favor, bona és nit. curiós, perquè em posa que estic en directe, però clar, no es veu res. Bueno, doncs, noi, Per què no es veu res, perquè nois? no has fet compartir També m'ho pantalla. podeu dir? Oi que es veu fosc? Veus fosc? Està fosc, no es Però és veu que res. jo realment no sé què vols fer, capturar la pantalla d'algun lloc. És que no ho sé Bueno, què vols estic fer. amb l'OBS i m'agradaria que el que estic veient en el Discord també es veiés en el Twitch Però això ja meu. vas fer una vegada. Sí, però fa tant de temps que no me'n recordo com ho vaig fer. Doncs no puc tocar res de l'OBS ara per ensenyar-te. No, perquè si tu no, liaré. no. I primer s'aniran les 140 persones que tens aquí esperant, No, marxaran no i després que no tornaran. Aleshores, No se'n diran pas perquè... jo vull demanar a la gent que, tota la gent que tingui preguntes, que jo en tinc moltes, però la gent que del xat que té preguntes, feu-les com missatge destacat, si us plau. Així jo ho tinc molt més fàcil per veure-ho, aquí paro, i Ara. així que el Marzani els hi faig i Ara. les pugui respondre. Ja està. Sí, Ho ja he està aconseguit. solucionat, ja podem fer la nit friki normal, sense el troll. Bueno, doncs que és- sapigueu que és- quan és- comenci la nit És friki... més complicat. Quan editi el S'estima programa que he de tallar director els primers doblatge. 10 minuts per les teves merdes, no t'ho perdis. A mi em És sembla que- que no, tio, queda molt bé, això. No queda bé, això. això- No A queda veure bé. una cosa. A veure, quanta gent tenim? Ara? 150. Ja. 150. Val. Hem d'arribar a 200. No hem d'arribar a 200 perquè expliqui res. Hem d'arribar a Però 200 és- si i tens que et regalin coses. I Tens que et molta regalin teca. coses. Tens molta teca. Que no he ficat les alertes. No he ficat perquè no me dono temps. Doncs posa alertes, No alertes. puc posar alertes. Posa ara. alertes. No sé com es Posa posen les alertes alertes. i posa que... Tens alguna per un stream block? Alguna cosa per No tinc res regalar? activat. No, t'ho he dit aquest migdia quan hem fet el cafè. T'ho he dit. Se m'ha Fatal. desconfigurat tot. Tio, Farem el però és directe el de puto xiripa. negoci. Mira com A tinc veure. el pis. Ho farem tot de xiripa. És el Magori. pitjor dia de la meva vida, perquè han donat la notícia que jo sempre esperant i no tinc res preparat. Si quasi no tenia l'ordinador muntat. Perquè vaig acabar d'editar el podcast ahir del mes de juliol. I vaig dir, desmunto l'ordinador ja perquè em trasllado. I no he pogut perquè hem de fer el directe d'ara. No em facis el troll perquè m'estic posant, que estic suant, vamos. A veure, si vols, Però, Marzani... Magori. Los que me conocen Magori. me están entendiendo, ¿verdad que sí? Sí, sí. Magori, Què? una cosa. No parla ja de super, per favor. Una cosa. Tu no vas dir ahir hem de fer un directe per jo fer negoci? Sí, clar. No! Diu sí, clar. Negoci? Diu sí, clar. Diu sí, clar. El I directe de sobte, sí. de sobte diu no. No, el negoci no. Per favor. Aquesta primera notícia que tinc. No, perquè jo quan vull fer negoci ho faig amb el Daki prou. Sí. Perquè així hi ha menys gent amb qui repartir. Tu no, em vas dir, claro. tu no em vas dir fem el troll, ens inventem coses, No, però així... Ai, com que... No, explica-ho bé, no. Espera, Dac, un momentet, explica-ho bé, per favor. No. Ahir tu em vas trucar. Em vas trucar i em vas dir Magori, demà deixa anar la bomba. Dic, qui? Diu TV3. I dic, com? Demà? Dic, com ho saps? Això podíem explicar-ho? Això Sí, ho podíem sí, explicar. sí, tant que ho puc explicar. Home, és casa meva, No ho dic el sé, que vull. bueno. I tu em vas dir, demà deixen anar la bomba a TV3. Dic, com ho saps? I dius, perquè m'han fet gravar un àudio que publicaran demà al 3CAT. I ens vas demanar que, com es deia, si 3.cat, 3CATs, SX3, Super 3, i et vam dir, s'ha de dir així, s'ha de dir això. Que vam dir-te el que estan emitint sempre. No es diu SX3, es diu Super 3, no es diu 3.cat, es diu 3CAT. Al final ho has fet i te l'han donat per bo. I vaig dir, i és segur que ho diran? Vas dir, sí, perquè ho estic gravant, els hi he enviat i tal. Bueno, dic, doncs hem de fer un directe al vespre explicant el que passi. I tu em vas dir, i si demà al final no ho diuen i tu anuncies el directe, què explicarem al vespre? Dic, doncs mira, jugarem al Troll Zani. En plan, sabíamos coses però no podemos decirles. Però al final no, al final ho han dit aquest matí, que m'he llevat a les 9 menys quart i tenia el mòbil que em fotia xispes. És un... Tan aviat ho han dit? Joder, no m'ha donat temps a llevar-me. Quina manera de fer un resum de lo que ha passat avui. M'agrada. Pues, No, avui ahir, ha sigut sí, això. sí, no. 160 persones tens al xat.
Bé, mica en mica. 160. Jo tinc una... No. Jo tinc... No sé quants en tinc. 15. Jo tinc 15. Bueno, 15. 160 més 15, ja quasi arribem als... 160, exacte. 175. Mira, per aquí diuen que saludis com el Hanamichi Sakuragi, en aquí. No sé. un saludo. Com- És que, clar, quanta més gent hi ha, més coses demanen. Doncs posa't les piles i casca. Què ha passat avui? I que me la casqui. Que te la casquis. Sí, hòstia. Duríssimes declaracions. Sisplau, pots deixar de fer el troll i ficar-te... És impossible posar-te en Berea, Impossible. Perquè ets el Goku, que si no... Va. Si No, t'agrada. no te convoco, No te convoco, T'agrada. Això ho recordaré tota la vida. A veure, tio. fem una cosa. Feu-me preguntes Pues si ho i jo estan fent. contestaré les que pugui Ho estan contestar. fent. Ja està. Estan fent. Des de Ah, sí? quan No, saps que és- arriba Bola de Drac super en català, pregunten. Des de quan sé? Des de fa temps. Què? Merda resposta. Home, no puc dir exactament de quan, des de fa temps. A veure, una cosa. Un una mes, cosa, dos, setmanes, dies, clar. A veure una cosa. Què? A veure una cosa. Què? A veure una cosa. A mi sempre, i a tu també, però a mi sobretot sempre se m'ha dit que sóc un trolejador i que no sé què, no sé quan. Cert, ho ets. Val? Ho estàs demostrant. Portem 15 minuts de directe i no has dit res. Ets un troll. Això ho confirmo jo. Acabem de començar. Jo moltes vegades, jo sempre ho he dit, sé més coses de les que puc dir. Que moltes vegades és cap. Per què? Perquè les notícies estan embargades. Vaig enterar ahir d'aquesta paraula. Embargades. Que grande. La que utilitzen a TV3 i d'allò. Jo no ho sabia. Jo deia sempre confidencialitat, però bueno, més o menys és el mateix. Llavors, a vegades, és veritat que a vegades et poden donar notícies d'informació no contrastades i que jo me les puc creure Sí. i que si jo les digués, després em podien dir, ostres, això no era així, també passa, Sí. això, en el món de la informació passa, que amb bona fe, no és que tu et vulguin putejar-te, sinó amb bona fe et diuen, escolta, m'he enterat d'això, i després tu ho dius, i de sota dius, hosti, doncs no és veritat, i d'altres, que més o menys sí que estan contrastades, però sempre em diuen, però, sisplau, no diguis res. I, evidentment, doncs jo no dic res. El tema súper, a veure, també us he de dir la veritat, És a dir, fa tants anys que estem esperant el súper, que va haver-hi un moment que jo, és a dir, fa mig any, diria, i això ho hem comentat més d'una vegada, En el Saló del Manga, per exemple, vas dir. exacte, que veia més factible que vingués One Piece que Bola de Dracs. Per un motiu obvi, expliquem-ho, que està One Piece a la tele. Això és impepinable. Era més factible que arribés. I que, a més, i que els drets, i que Mediaset tenia Bola de Drac Super, que no sé fins a quin temps això es desconnectava o ja no s'alliberava. No hi havia exclusivitat. Ja fa molt de No hi havia temps. Va durar molt exclusivitat, poc, va durar un any i prou, l'exclusivitat. Val, Em vaig enterar l'altre dia, Va haver-hi un any Ah, d'exclusivitat. Val. Veus, això precisament avui he llegit en l'X, Sí. que l'exclusivitat va acabar l'any passat, imagina't. Doncs la Segons deurien renovar. Segons un Xaire, Segons un Xaire, Vale. que no conec. Vale, ok. Bueno, pot... És allò que diem de les renovar, notícies. Sí, és el que et dic. Sí, que es pot renovar. Però és allò que diem de les notícies. És a dir, moltes vegades et donen molta informació, totes amb ganes de dir-te coses i amb la il·lusió, i la majoria són notícies positives, o no tan positives, però bé, et donen aquestes notícies, però si tu no les contrastes, llavors és fotut. Tot i que si una notícia te la donen per 4 bandes diferents, Cuando el río suena, agua lleva. el que passa que també és veritat que aquesta vegada TV3 ho ha fet d'allò molt bé, en l'aspecte de que no ha sortit fins avui la bomba. És a dir, No hi ha hagut filtracions. jo m'esperava que a qualsevol moment sortís per part d'algun tuitaire o d'algú de les xarxes que ho digués. Com s'ha dit moltes vegades amb altres sèries. I aquesta vegada no. Aquesta vegada no. Bravo, que, no? Bravo per aquí, bravo. Sí, bueno, és com el futbol, com el Barça, no? Que un fitxatge i que tothom s'entera i aquesta vegada doncs han fitxat una estrella i ningú s'ha enterat, ningú s'ha assabentat. Per cert, un petit incís. Preguntes sobre el doblatge, ara explicarem tot això. Preguntes sobre el doblatge, me les vaig apuntant i farem càviles en plan... Parlarem a la babalà perquè com que encara no està res sobre la taula, no està ni traduït ni ajustat que sapiguem nosaltres, això sí que ho puc dir. Vull dir,
no tenim el material, ni hi ha càsting, no hi ha res. Aleshores, tot això podíem fer, com es diu? Parlar. Brainstorming. Sí, Calla. un brainstorming, exacte, perquè estan preguntant coses sobre, per exemple, si es doblaran els kits, com van fent el Kai, si al Monstre Bully farem un homenatge. Tot això ara les apunto, les parlarem després, ¿vale? Perquè tot el tema de doblatge està un any ja molt a saco i encara no ha arribat. No se sap ni quan. De moment torna Bola de Drac. De forma que torna, quan no ho han dit, no ho sabem tampoc. El Zani crec que no ho sap, i jo tampoc, i el Dac menys. Bueno, jo, segons sé... sé... Si ho sabés, tampoc no ho podria dir. Segurament. Marzani, segons fuentes oficiales, a Facebook diuen que ja porten 3 mesos doblant Super. No. Fuentes oficiales. No. Jo, com? Dac, no, déjate de fuentes oficiales, va. Sí. No, però ja m'entens. No. A veure... com funciona això, més o menys? No, podem seguir. Després parlem per tot aquest tema del doblatge. No és el tema doblatge, és tema també d'informació. És a dir, quan arriben sèries així tan bèsties, com en aquest cas de Bola de Drac, és a dir, el client, en aquest cas TV3, fa també un estudi de mercat i fa també un estudi de valoració de quan començar a doblar, quan fer-ho, quan ho transmitim, és a dir, quan ho fem, si ho fem a través del 3.cat, si ho fem per televisió, si ho fem per les dues xarxes, per diferents xarxes, etc. Val? És evident, és a dir, això en qualsevol sèrie, no? Sí. Però en el cas de Bola de Drac, com si fos, també passaria en One Piece, són sèries molt bèsties i que estem parlant de molts capítols, One Piece encara més, i que això ho han d'estudiar-ho. Llavors, no és només una persona que digui, vale, la compro i la passarem a partir del mes de novembre i la començarem a doblar al setembre. Sí, ho poden dir, però també els interessa l'altra banda. Sí, aquí hi ha diferents coses, és que clar. Fins fa una setmana no se sabia ben bé qui eren els estudis homologats per TV3. Com sabeu, cada 2 anys TV3 fa unes homologacions per escollir els estudis de Barcelona o de Catalunya, de província de Barcelona, que doblaran per TV3. Vale. Val? I això, doncs, es presenten estudis que han de demostrar que ja han doblat en català i que han de demostrar, han de fer una partida econòmica, una partida tècnica, donar tota la informació, i llavors hi ha un jurat, per dir-ho d'una manera, com fan en qualsevol altre tipus de feina una empresa pública, i diuen, bé, doncs, aquests són els candidats, o aquests són els estudis que donarem feina. Què passa? Això teòricament ho tenien que dir el mes de gener. Val? I no ho han dit fins fa una setmana. Per què? Bueno, per una sèrie de raons. Entre altres raons, per també un tema polític. O sigui, no tenim president de la Generalitat i ja a TV3, com qualsevol empresa pública, té una sèrie de gent que són funcionaris que són fixes, però hi ha una sèrie de gent que són els que signen, que aquests van canviant, depèn del partit polític que hi ha. Sí. I aquestes coses, evidentment, també influeixen en decisions que han de pagar molts milions inclús milions d'euros, no sé si milions, però molts diners han de donar, no? Per tant, és una responsabilitat, encara que només signis, doncs, és una cosa que, evidentment, després ho has de, davant de la gent, com a empresa pública, has de dir perquè aquests diners, què has fet amb aquests diners i a qui els has donat, val? A partir d'aquí, fins una cosa que es tenia que dir al mes de gener, es va dir fa una setmana. Per tant, si donaven aquesta sèrie, o donaven qualsevol sèrie important, a un estudi de doblatge, si la donaven al mes d'abril, suposem, val? La podien donar, però la donarien amb un estudi que estigués homologat de l'any passat i els preus, en principi, no serien els preus nous. És a dir, si una empresa ha dit, jo et faig per 4 euros, et faig aquesta sèrie. I en aquest nou període d'homologació ha pensat, 4 euros és molt barat, jo te la faré per 6 euros.
En el moment que TV3, com no hi ha homologació encara, no s'han decidit, et diran, bueno, et dono aquesta sèrie i, evidentment, són els preus dels 4 euros, no dels 6 euros. Claro. Primer, perquè no sabem si acabarà sent homologat, i després perquè oficialment no pots... són els 4 euros, perquè recordem una cosa, quan tu t'homologa un estudi de doblatge homologuen, cada estudi fan un rànquing, no? I fan un rànquing d'hores. O sigui, tindràs 1.200 hores, tot. Però el que fa les homologacions no diuen que tindràs 1.200 hores, dirà, tindràs un màxim de 1.200 hores. Vol dir que et poden donar-te només una pel·lícula. Si hi ha una crisi brutal, et poden donar-te una pel·lícula i tu no pots queixar-te, perquè t'han dit que et donen un màxim de. Vol dir que no sempre arriben a aquestes 1.200 hores. Per tant, quan s'acaba l'homologació, encara hi ha un remanent d'hores que els estudis tenen i que els poden seguir donant encara que no hi hagi la nova homologació. No sé si m'explico. Sí. Sí. És una mica enrebaçat, però sí. Val. Clar, Llavors, el problema és que tot això no estava encara lligat i fins ara que exacte. no s'ha lligat tot això de dir, bueno, l'engranatge estava així, Exacte. ara ja s'ha fet així i ara ja poden decidir què porten a on. Exacte. I després una altra cosa. Jo, no, evidentment, no sé ni quan val ni les negociacions i tal, però estem parlant de productes molt cars. De milers d'euros, És a dir, clar, molts euros. Llavors, clar, jo suposo que és com tot. Si tu t'has de comprar un cotxe que val 120.000 euros, tu pensaràs 3 vegades, no? Has de comprar-lo i dir, doncs va, mira, evidentment, si tens molts diners no passa res, però Sí. evidentment estem parlant d'un... A més, és això, és una televisió pública i ha de justificar els diners on van i Evidentment. el que els hi donen. Doncs clar, sí, són coses molt serioses i després no ens enganyem. Hem estat un període molt llarg que han passat absolutament de l'anime. Ara, per sort, per tots els fans de l'anime, torna a reflotar i torna a viure aquest món i s'han donat compte, per exemple, amb les audiències de One Piece, Hombre, que One Piece és una sèrie que dius, ostres, si la deixem escapar, sí. quan ha sigut que té un número 1 d'audiència, no ens enganyem. Llavors, clar, totes aquestes coses ho penses i després parlar amb el client, amb els japonesos, potser et diuen, vale, molt bé, et quedes aquesta, però també t'has de quedar això. Sí, és com un pack, O potser són coses intrínseques que això només ho saben la gent que ho fa. I, evidentment, amb tota la pressió mediàtica de gent que cada dia envien cartes o e-mails a la televisió pública dient que volem Bola de Drac, volem One Piece. I que, evidentment, hi ha un senyor funcionari, un senyor que té les ordres de dir sempre el mateix. Val? I no canviar. I amb la por que et surti un fulanito, el senyor Martínez, em estava pensant un que ja sé qui és, que digui aquesta partida és per fer un Bola de Drac. I ens hem assabentat perquè, clar, com surten per les webs, hem buscat la web i ho posa. Doncs aquestes coses és el que a TV3 no li interessava que sortís. Primerament, també per fer el hype, no? Perquè la bomba, m'ho van dir, és a dir, demà... És a dir, m'ho van dir així, demà direm la bomba, no? Ens vam quedar tots una miqueta patidifusos, eh? Com ja que ho diuen a les 8 demà? del matí, jo a les 8 del matí ja he rebut missatges, perquè jo m'he despertat pensant, buah, t'ho juro que m'he despertat pensant, aquesta nit farem un directe, no sabrem res, jo no podré dir res, i a veure què passa. Bueno, de moment no et dius res encara. Estàs explicant les homologacions. Bueno, Ara, sisplau, bueno, vinga, va. Vamos al Però turrón. jo explico perquè la gent se n'assabenti de com funcionen les coses Ja. i que jo no m'entero, és a dir, jo sóc una part no secundària, hipersecundària. Sí. És a dir, Jo volia fer un aclariment a la gent que ara que som I una bastantes... altra. Espera't, primer, a veure, de què anava el teu aclariment, mestre? Digues. El meu aclariment és a dir que està parlant de Bola de Drac Super, dels diners que ell costa, Sí. però no estem parlant que Bola de Drac i Bola de Drac Z ha pujat a l'alça. S'ha revaloritzat més. Tenim un 40 aniversari. Possiblement aquest producte ha pujat més, perquè Bola de Drac ja és internacionalment més famós. A l'època dels 90, Bola de Drac ho coneixia a Europa i estava entrant més a Amèrica. I ara és internacionalment molt més bèstia. I, evidentment, els japonesos no són tontos. Ja. Bueno, és així, és tal qual. Ells saben que si ara ve Super o volen fer Super, t'han de vendre l'altra, l'original i Z. Que aquí també ho comentaven. GT no està en aquest pack, no l'han anunciat. Jo desconec si en aquest pack hi ha GT.
però han fet la suma de 575 episodis i quadra amb No. original Z i Super. Aleshores vol dir que Jo GT ni el Kai no hi són, no, Marc? Jo, quan em van dir, jo vaig... Clar, perquè primer em deien bola de drac i vaig dir, bueno, quin bola de drac? Clar. I inclús vaig dir, el Kai? No, i em van dir, no, el Kai no. O sigui, em van dir el que han dit. Bola de drac Z i bola de drac super. Bueno, Ni està bé, GTs, està bé. ni És cap. com tot el cànon. Com tot el Sí. cànon. Quadra. Quadra, Sí, està bé. Sí. Estem És buscat. que, a veure, Vale. A veure, és com tot, hi ha L'aclariment... gent que s'ha queixat de que no hi ha el GT i tal. Bueno, clar, però sempre hi haurà queixes, home. Trobaria absurd que després de fer el Z fessin el Kai, sincerament, ho trobaria absurd. Quan, a més, el Kai ara, qui l'està publicitant més, és Selectavision, perquè han celebrat, i evidentment encara les podeu trobar als cinemes, els 4 primers episodis del Kai, amb el motiu de que s'està doblant en castellà, per primer cop. Aleshores és com un... Bueno, doncs jo ho trobo bé, deixa'ls el Kai a Selecta i nosaltres anem pel Super. No cal ficar Kai en castellà i en català, ja el tenim al cinema en català, que ho vulguin a veure. Jo vaig anar 2 vegades, no una, no, 2. Sí, ho sé. Va riure molt, va Vam riure riure molt. Aleshores, l'aclariment que jo volia fer abans, per tota la gent, que és que avui som 182 persones, vull dir, és espectacular, això ni amb el Carles Lledó, Aleshores, una cosa que molta gent ens pregunta per xarxes o per privat o per inclús comentaris de digueu-li al Marzani que dobli Super. Espera't. Amb tot això que t'he explicat de les homologacions, està molt bé també refrescar la memòria de que el Marzani ni cap actor decideix si es dobla o no una sèrie. Que dieu, si d'acord, això ja ho sabem. Bueno, hi haurà gent que ho sap i hi haurà gent que no. Ell no decideix si ara li va bé o no doblar-la. Amb ell, en tot cas, com en aquest cas de Super s'han enterat, de dir, ei, volem que es dobli Super. Els motius pels quals s'ha enterat el Marc Zani abans que la resta, doncs els explicarem avui, que són molt senzills. El Zani és l'antic director de tot el Kai, de tot el GT i de la majoria de les pel·lícules que s'han fet en català. Aleshores, és evident que el director, poder, per donar disponibilitats, és el primer o dels primers que se n'entera. Ei, arribarà això, podràs dirigir-ho? Que això és el que faríem tots, perquè si una sèrie la porta un actor o un director, doncs anar a buscar aquest mateix director. Perquè, evidentment, ja es coneix el producte, sap com està el càsting i moltes més coses, i que jo d'aquí ja em perdo. Suposo que el tema dels ajustos també moltes vegades entra dins el món de la direcció i tot això. Aleshores, que ell no ho decideix. Arribat ara, ell no ha fet pressió amb TV3, la pressió la podem fer ara demanant altres coses. Com, per exemple, diràs, i quina pressió voleu fer, què voleu demanar? Doncs mira, una de les coses que jo, ara que s'ha donat que que es doblarà Bola de Drac Super en català, és TV3. Moltes gràcies per portar Bola de Drac. Ja no entrarem al tema de si era millor portar One Piece o Bola de Drac, això ja ho parlem després, però ara que ja heu dit que feu Super en català, no heu donat dates encara, si us plau, no s'us passi pel cap ara portar 25 sèries més d'anime bombes i que després vulgueu que les porti el Zani. Com, per exemple, si arriba un remake de Ranma, portar Ranma. Si arriba més de One Piece, portar One Piece. Tota la vegada, perquè al final fotrem un estropici, parlant malament. Això és la meva opinió, perquè... És la meva opinió, Jo també penso el mateix. També és veritat que, que Bola de Drac Super és algo gros. Clar. One Piece és algo gros. Però la diferència és que Bola de Drac són 131 episodis, que és una saga molt ben parida, que és grossa avui dia, aleshores fem això, fem-ho bé, i quan s'acabi ja farem més coses. Tens episodis de One Piece, tens 500 i pico o 600 episodis per fer de One Piece. Sí, i segur que TV3 té moltes ganes de comprar-ho, segur. Que quedi constància, que estic dient això perquè és anunciat que arriba Bola de Drac. Si s'hagués anunciat que arribava One Piece, diria el mateix amb One Piece. Nois, centreu-vos en One Piece i no foteu entre l'espasa i la paret els actors i els directors, perquè, clar, aquí parlem del director, però hi ha els actors que molts també coincideixen amb sèries. De dir, bueno, què dobles? Això o l'altre? Què dirigeixen? Això o l'altre? Papa o la mama? En el cas de que arribés tot de cop, estem fent les coses bé fins a cert punt. S'us passi pel cap, ara fota tot. Han dit Bola de Drac, ara vindrà One Piece, ara no sé què, ara no sé quantos, ara... La segona de Kimetsu. M'estic tirant a la piscina, no? Clar, és que... El remake del Fly. El remake del Fly, saps? És bueno, senyors, fem les coses a poc i bé. Tenim aquesta pedra grossa. No m'esperava que arribés Bola de Drac, això us asseguro. Que negociacions, bla, bla, això s'havia portat amb temps sentint coses, però...
de que arribés ja, hòstia, m'ha xocat per Bueno, bé, ja. no t'enganyaré. Han sigut molts anys. O sigui, han sigut molts anys que... Bueno, havíem que perdut ho hem estat l'esperança una esperant, mica, clar. Bueno, jo tenia aquell número, que era el 2025 o 2031, i a mesura que s'anava costant el 2025, ja anava dient 2031. Pues bueno, pues, Ah, era el número. 2031. Sí, bueno, un poco raro aquí. Aleshores és això. Ja està. Aleshores, 296, 294 espectadors. Estem a punt d'arribar als 200, Zani? Tu has dit 200, que volies explicar alguna cosa. No, sí? Ho has dit tu fa un moment. Sí, no, Vale. però vull dir que... Aleshores, jo volia fer aquesta aclaració. Que, si us plau, TV3, des d'aquí us demanem, no s'us passi pel cap ara que heu dit que porteu Bola de Drac, de portar també, per exemple, 250 episodis de One Piece. O 4 sèries O més. més. O més, clar, que sé, 250 perquè no sé quanta pasta valen, però bueno. Tot el catàleg de Selecta. Tot el catàleg de Selecta, que vulgueu... Clar, és que... Toma. Hola, senyors, poder no cal, no? Col·lapsarem una miqueta el tema. Perquè A veure, Naruto, tenim Yona, Naruto poden no? portar, Tenim Yona per portar, també, aquesta doblada. Sí. Ara tots els fans de One Piece estan cagant No, amb tu, però d'una manera... Pues No, que facin el que no. vulguin. No, els fans no. Jo crec que són els radicals, que és diferent. Ser fan a ser radical. Jo soc fan de One Piece i no, Oh. perquè jo estic contentíssim. Epa, què portes aquí? Me porto la samarreta del Luffy avui. Hòstia! Jo porto els calçotets del Zoro. Els vols Hòstia, veure? veus? Els vols veure? No sé. No, vale, bueno. Tia, Ori, no sé si... Tintín, Rombo Roja. Anava a dir, no. Ja, és horari infantil, encara. És horari infantil. No, és això, és Et això. porta dintre teu, Marzani. Et porta s'ha de dir. l'entrecús. Sí, clar. S'ha de dir, bueno, és igual. Me'ls has de signar un dia que els porti posats, aquests. Sí, posats. Oi, posats, ara m'he recordat un posats. capítol de Shin-Chan, que portava calçotets de l'ultraheroi, i ell s'imaginava i deia, és com si l'ultraheroi engratés la tita. No sé per què he tingut en memòria dient, és com si en Zoro engratés la tita. Bueno, aleshores, són quasi 200 persones. Jo crec que podem començar ja a respondre preguntes que la gent està fent. Preguntes com... si se sap alguna dels openings i endings, si es faran en català o no. Aquesta resposta no la sabem nosaltres. És una cosa que ja us la responc ara. Creiem que no, perquè, com diuen sempre els de Selecta, los Toei están muy especialitos últimamente. En plan, no dejan hacer nada. Siempre están especiales, hombre. Sí, sempre estan especials. Vale? A veure, puc fer un incís? Sí. Una cosa és que es porti Bola de Drac Super. Sí. Una altra és que jo porti la direcció Ah! Ara ho has dit. Ho faci, Aquesta és una ho faci. pregunta que han fet. o faci... Se o sap no, qui jo faci el dirigirà? Goku. Se sap qui dirigirà? Mira cap allà. No se sap. No hi ha director, digue-ho. No hi ha director de Bola de Drac Super. No n'hi ha. Digue-ho, no passa res. No passa res. A veure, no hi ha director, és que tampoc... A veure... Berenjenal. A veure... Com explicar per no explicar res. Home. No, a veure, tot implica també molt els tempos. És a dir, ara imagineu que em diuen, demà em truquen de l'estudi i em diuen, ha arribat el Bola de Drac Super i s'ha de començar a doblar. Estem al d'allò, doncs al juliol. Bueno, el juliol... Estem al juliol ja, quasi. No, el 25 de juliol hem de començar. Sí, home. I imagina't una bogeria, Agost també, cosa que... Però imagina't, perquè volem estrenar, comencem a estrenar al setembre-octubre. És a dir, perquè la gent ho entengui, si Bola de Drac Super ho estrenen, perquè jo tampoc no sé... Bueno, és igual. És a dir, és que clar, tampoc no puc d'allò. Però, Estàs liant. és a dir, sí, no, és que he de pensar de no cagar, perquè és allò que dèiem de les informacions. Entenc que saps dates ja, tu. Això no m'ho has dit a mi. Saps dates i no pots dir-les. És això que passa. No saps sí, dates. a veure una cosa. És Què? que les dates és com tot. És com tot. Vaja, És a dir, la informació en un mes ha sigut una muntanya russa d'informacions. Val? La informació és una selva, ja està. Per moltes bandes. Llavors, clar, va canviant. Cada 2 dies va canviant. Va. Jo no sé l'estratègia que vol... És a dir, el que sabem és que volen emetre Bola de Drac, Bola de Drac Z i Super. Tampoc ens han dit si faran, per exemple, Bola de Drac, després el Z i després el Super, o faran rotllo Netflix, tot de cop. Perquè amb el 3.cat ho poden fer. Sí, clar.
Clar, en 3.cat poden fer un rotllo Netflix. Què vol dir rotllo Netflix? Netflix què fa? Agafa tota una sèrie i la posa tota. En canvi, Amazon o Apple o HBO, què fan? 2 episodis a la setmana i després un. Igual que Disney, sí. Val? Exacte, Disney. Llavors, poden fer posar només en el 3.cat cada setmana una sèrie de capítols i si fan d'aquesta manera, quan arribi el súper, potser arribar, si comencessin a fer-ho això al mes de novembre, Sí. doncs estaríem parlant de l'any 2025 arribaria a súper. Val? Ara, si diuen no, és que volem a partir del desembre, m'ho estic inventant, m'ho estic inventant el dia i tot, a partir del desembre volem posar les 3 coses. De cop, pam. Bueno, ho poden fer-ho, ho podrien fer-ho. És a dir, Sí, és una però sèrie que em podrien sembla fer-ho. molt loco, em sembla molt loco. És igual. Però si ho fan, t'asseguro que també és veritat que l'aplicació puja de gent que s'ho agafi de manera brutal. Clar. Brutal. És que jo Per què? crec Clar, que l'estratègia va per aquí, No tinc ni idea. No, ho sé, això és ara No sé, opinió meva altre cop. Jo dic les dues possibilitats que hi ha. Ja. O que, per exemple, perquè han dit Super i 3cat. No han dit Super. Tele, no han dit... tele i 3K. Exacte. No han dit que ho farem a la tele. No, han dit 3cat. Doncs clar, 3cat és una aplicació que tu pots posar tota la sèrie, de cop. Sí, clar. I que molta gent ho agrairia. Perdó. Perquè dirien, bueno, doncs comencem a ir veient, perquè molta gent dirà, doncs no m'interessa veure de nou Bola de Drac i Bola de Drac Z i vaig directament al súper. Clar. I altres diran, doncs és la manera, perquè tinc fills petits, que veiem des del principi, o els meus fills petits veuran el Bola de Drac i jo veuré el súper. És a dir, i tots veuran, i l'aplicació estarà connectada. Aquí estan dient que sense presses, en plan, mentre es faci bé, que sense presses ja els hi va bé. Això diu la gent. Llavors, I després el tema de que sí, això que estàs dient, tens tota la raó, la gent està apoyant el tema de... Sí. Aquí anava. Depèn, és a dir, TV3 pot dir, volem així. Llavors, si per exemple ens diuen, a mi, personalment, que he de començar ja, ara imagina't que jo no m'he enterat, no m'he assabentat, i ja tenen les traduccions, i ja estan ajustant, i et diuen, Marc, comencem ja. Ni la puc dirigir, ni puc fer el Goku. Bueno, aleshores, Uf, des d'aquí, No, amb és així. això que has dit, des d'aquí, TV3, demanem, us amenacem, amb tot el carinyo del món, us amenacem, que no se us ocorreixi fer això ara, durant l'estiu, abans del setembre. A partir d'aquí... No, compte. Perquè podrien despertar-se un matí amb el cubícul de TV3 cremant. No és per res. Saps aquell cubícul que tenen sobre l'edifici? En flames. No volem això, no volem això. El Goku ha de ser el Marzani. Punto. sí, no pot ser. Punto. Però És com- per això dic que moltes vegades hi ha gent que pensa, hi ha gent que no pensa. És a dir, un senyor, un cap, que no pensa, que no sap que jo he dirigit One Piece, o que jo he fet el Zoro, o que jo he fet el Goku, dirà, aquesta sèrie la portem aquí i que ens la facin. I potser algú altre dirà, compte, el mateix estudi dirà, compte, però això ho ha de portar tal persona, el protagonista d'allò, i això és que, penseu una cosa, estem parlant d'animes molt complicats. Sí, els més complicats. Molt complicats. Ara mateix Bola de Drac, Sí. One Piece, per mi són els dos més complicats que poden existir en aquests moments. Sí. Per moltes raons. Perquè el primer que et diran TV3 és que volem les mateixes veus. Això és impepinable que ho diran. Això implica que qualsevol estudi que es quedi aquesta sèrie es fa l'Harakiri. Però això Ens enganyem. no és el nostre problema. Això no tinc la culpa jo. Exacte. Això no tinc la culpa Ni jo. és la culpa, ni tens tu la culpa, és... ni és el nostre No. problema. Ho sento. Exacte. Aquí la culpa és allò que dèiem de les homologacions. Oye, Si no et van els números, puja. El que passa que si puges ja no entres. pues, Funciona així. com diem a No casa ens meva, enganyem. haver estudiat. Ja està, escolta'm. Haver estudiat. Clar, és que, Llavors, a veure, què passa? al final ens ha de Tu, saber greu tot. amb- No, jo vull el meu producte que estigui bé. Amb sèries noves, tu pots fer de més o de menys, perquè tu pots posar gent, és un estudi que tingui contractats, doncs pots posar contractats, pots fer diferents maneres perquè la sèrie no sigui tan cara. Però amb una sèrie que només hi ha un personatge, per exemple, que és el narrador, que potser només té 2 takes per episodi, Sí, però digue-li tu que no es i fa. que no el pots posar... I digue-li tu que no es fa. Sí, i ja no et dic One Piece, però bueno, és igual, el Super mateix, la quantitat de gent que surt,
gent que porta anys doblant, és a dir, o gent que, si estem parlant de que va començar fa 20 anys. I et dic més, avui, en el mòbil, quantitat no ha parat, evidentment hi ha hagut un moment que ja he passat de mirar, no ha parat de gent de la professió donant-me la notícia i, evidentment, dient, escolta, alguns, no tots, però molts dient, escolta, recorda't de mi. És a dir, clar, a veure, molta gent vol sortir en el d'allò, en el Bola de Drac, i és absolutament normal que ho diguin, no? És a dir, fantàstic. Però vull dir que són sèries molt cares, hipercares. Si voleu sortir a Bola de Drac Super, envieu el vostre demo de currículum a lanitfriki@gmail.com. Ja està. Exacte, farem. I farem el càsting des de la nit friki. Per què? Perquè el director seré jo. Ho vas dir tu en un directe fa un mes i mig o 2. Tu seràs el director de Bola de Drac Super si arriba. Toma, ara te la menges. Això és un altre. És a dir, amb sèries tan complicades, la pot dirigir qualsevol? Sí. Sí, evidentment que pot dirigir. Algú ho haurà de dirigir. Ara, la persona que ho hauria de dirigir hauria d'entendre una mica de què funciona Bola de Drac. Claro. Que és un kamehame. Sí que no diguin kameame. Exacte. Per exemple. Ni kame, Barzani? Ni ondes vitals. Exacte. No, però això... Però el traductor... No, el traductor, sí, els traductors i tot, però és que són sèries que les has de tingut que haver mamat. I has de tindre gent, inclús gent, o saber tu de què va. Que pot haver-hi un que no tingui ni idea i que tingui un assessor extern que l'ajudi de manera voluntària i d'allò. Sí, clar, podria passar. Però això ha passat tota la vida. Tota la vida ha passat això. D'assessors externs. I voluntaris. I voluntaris. Voluntaris sí, però sí. I externs també, home. Però vull dir que amb això vull dir que si jo no la dirigeixo, jo passo absolutament. Sí. Que no em vinguin a mi demanant... Sí, que no vols fer el canelo de no dirigeixo, però que et preguntin a tu i al final acabes fent com d'assessor. No, perquè alguna vegada m'ha passat amb alguna pel·lícula de Bola de Drac, dir, no la dirigeixis, però, sisplau, qualsevol dubte, et truquem, no sé què, no sé quantos, i por la jeta. No, claro. Ja tinc una edat. Tu aquí, mirant a veure si ho diem bé i ho fem bé. Però el director és un altre. No, tu aquí no, perquè no podria, però clar, evidentment, no, és a dir, i et dic més, porta molta feina, perquè aquestes sèries te les has de mirar molt bé, no cagar-la. Per què? Perquè hi ha hagut moltes cagades històriques amb el Bola de Drac, ha hagut cagades històriques també amb el One Piece, i cada vegada, doncs, s'intenta fer-ho millor, i cada vegada hi ha més fan i cada vegada hi ha més especialista. I després no tinc ganes de que estiguin amb les xarxes d'allò dient, és que heu dit no sé què i hauria de ser no sé quantos. És que això no sé què, com va passar amb el Bola de Drac Zedakai, que hi havia algun amic, no sé qui era, no cal qui era, bueno, si hi havia algú que feia tot a la crítica de cada episodi. Cada un d'allò. Que avorrits, La crítica, feia un a un. O sigui, hi havia un pesat que feia un a un la crítica del Kai. Era el DAC. Un a un. I aquest era el DAC. I jo vaig arribar a escriure cada setmana per a veure, ja bé, m'agrada, no m'agrada. Mira, per cert, ho incís, les Neus diu, hem arribat als 200 espectadors. Vinga, moltes gràcies a tots per les que esteu aquí. Jo puc reconèixer que això ho vaig fer-ho, O sigui, seria jo. Ets un hater, ets un troll, DAC. Ets un capullo, sí. Bueno, podria haver sigut jo. Aleshores, el tema del doblatge, tot això encara està per decidir. Tant el càsting com tot. Han fet preguntes en el xat, com per exemple, si s'intentaran conservar les veus. Clar, partim de la base de que encara no se sap qui serà el director. Que el Zani ho voldrà fer? Respon tu. Vols dirigir Bola de Drac Super? Pregunto. Voldries? Ja estàs pensant-ho massa, És que ja m'estàs fent sol. No, implica moltes coses. Implica moltes coses. Si jo tinc el temps i les condicions per fer-ho, cap problema. Jo crec que aquí, això que has dit, i estem tots els que estem en el xat, els 211 espectadors que hi ha ara mateix, estan d'acord amb això. Si a tu et posen les condicions òptimes i correctes per treballar... Sabent que perds... És a dir, a mi em surt millor econòmicament fer el personatge i ja està. Evidentment. Però això ho hem parlat i ho sap tothom. Això ho sap tothom. Però tu t'estimes els teus fans.
Tu t'estimes la nit friki. Tu Tu t'estimes el vols Goku. la creu de Sant Jordi. Tu Exacte. persegueixes la creu de Sant Jordi. Exacte. Home. La creu de Sant Goku estàs buscant. Sant Goku. Sant Goku. La creu de Sant Goku. Aleshores... Sant Goku, amic meu. Exacte. Sant Goku, amic meu. Estàs buscant la creu de Sant Goku. No pot ser un altre. Mira, aquí està la gent. En plan... El Vicent. Ara imagina, perquè és que ja pot passar de tot, És a dir, Que diuen... jo no, crec que ara doblant tot- One Piece. T'imagines? Que canvien. és el que anava a dir. Tot és per culpa d'aquell meme que tu vas fer. Te'l puc ensenyar, ja? El puc ensenyar. Ui! El puc Un Ui, ensenyar. meme que vas fer al gener Sí. o al desembre, no, finals de desembre, sí, al gener del 2024. És molt vas bo, fer un meme que el vas anar repartint a tothom i em vas dir, això serà... És Això molt passarà bo que... el 2024 Super en català. En català. I és en Marzani. I això ho anaves posant. Vaig enviar-ho tot Cristo, això. Vas enviar Era tot. molt Déu, allò. I s'ha complert. És l'sticker... I em sembla que també vas fer One Piece en El de català. Watch Fist, sí, Oi? també te l'ensenyo, ho vaig posar. Ara imagina, No, nois, això és premonitori, Això és premonitori. ara imagina que arriba One Piece. Mira, està aquí. El de Imagina One que arriba One Piece i arriba Bola de Drac i One Piece a la vegada. Piece. El de One Piece també. Uah, Exacte. Pues ara imagina que arriba One Piece i Bola de Drac a la vegada. Què foto? No sé, però jo em vaig però pixar. el puta no va ficar fly, No, tot el que Fly, m'estima. no. No, home, no. Perquè, no, Hola, perquè la vinga. gràcia era els ànims, les ulleres de cap d'any, de les Ja. campanades, i el director és ell. Aleshores, això és meravellós. És meravellós. No puc dir una altra cosa. Feu stickers per projectar. Només us dic això. Feu stickers per projectar. Ara demà farem els stickers de... No fly, sí, tot. Pesaos allà. Vale, Vinga. més cosetes. 206 espectadors. Moltes gràcies a tothom. El tema. Han preguntat quan comença el doblatge. Tu saps alguna d'això? Quan comença a doblar-se? Has dit de dates així fictícies? No t'han dit res encara? No saps res? És informació embargada, el que tens? Jo crec que no ho saben ni ells. Vale. No, a veure, Ok, no, ok. és a dir, jo crec que tenen unes idees, però no ho sé. S'han precipitat donant la notícia avui sense tenir res No, lligat? jo crec que ho tenen clar, però no volen dir-ho, és a dir, Vale. no volen dir Sí. d'allò. Això no és... Això no és Pepe Gotera de Tilio. És que, també et diré una cosa. Depèn d'on vagi, és com tot, és normal. És a dir, jo puc tindre més informació depèn de l'estudi que on va. És a dir, si va a un estudi on jo regularment treballo, doncs llavors, és que clar, vas per allà, és com si fos casa teva i qualsevol, un tècnic, un d'allò i tal, et diuen, ei Marc, passa això. Si és un estudi on regularment no treballo o no conec i tal, la informació m'arriba si me la diuen expressament, si em truquen, m'entens? Però no és el mateix. Llavors, doncs, moltes vegades, vull dir, és a dir, sé menys del que potser hauria de saber o sé menys perquè evidentment no sé. I en el cas del Bola, com han anat canviant tot tant, totes les informacions i tal, ara només sé la que és oficial, que estrenen Bola, Drac, Zeta i Super. Quan? L'anunci que vaig fer jo, que és un escrit que em van dir que fes, posar molt aviat. Em sembla que diu molt aviat. Sí. Molt aviat no és 2025. No. Sí, molt aviat és molt aviat. Però molt aviat pot ser Bola de Drac, Sí, clar. Molt aviat pot ser Bola de Drac i Bola de Drac Z i mentre fem el Super. Diuen aquí És el que que deia. Iona també van dir molt aviat, això ho desconec. Sí. I Iona està doblada des de l'octubre que vam anar nosaltres a l'estudi a gravar com es doblava i encara estem esperant que la facin, vull dir. Si jo soc si fos fan de Iona, jo entenc els fans de Iona, que possiblement estiguin emprenyats. Normal. Ho entenc perfectament. Normal, perquè tenim un vídeo que ens van deixar fer i ens van deixar penjar a la nit friki de com es dobla Iona en català. Tu pots veure com s'ha doblat, pots veure com sona la Iona, pots veure com sona el Hack, que són la Marta Rodríguez i el Sergi Mani, i no pots veure la sèrie. Dius, hola, què està passant aquí? És tot una miqueta estrany. Aleshores, TV3, poseu-vos les piles, poseu Iona, i si us plau, ara quan es dobli Super, demano el recop, per favor. Feu-ho amb el temps necessari i que sigui el Zani el director. És que aquí no podem anar amb tonteries, ja. Que sigui el Zani el director i punto.
I així, Sisplau, tots els amic que meu. vulgueu sortir a Bola de Drac Super, envieu un correu electrònic amb la vostra demo de doblatge a lanitfiki@gmail.com. Podeu enviar el 8 anys fets allà i vosaltres farem el càsting. Ja està. Jo rejaré el meu Yajirobai. Que sigui la Maria Moscardó, per favor, la Llegirobai, que surt a Super. També. Que sàpigues que avui m'he dedicat a enviar missatges a tot Cristo dient calienta que sales. He enviat com 70 missatges. Calienta A la que sales. Moscardó també? I no, a la Moscardó no, però sí que ho he fet amb una persona, amb 2 persones, he posat calienta que sales, una m'ha respost de, bueno, ja em trucaran, i l'altra m'ha dit, espero fer-ho jo. I et diré 2 noms. Un és la Bulma. Digo, calienta que sales, que el súper ja està aquí. Oi, que maco. I m'ha dit, bueno, ja em trucaran. Aleshores, Que jo confio en tenir la Roser Contreras com Bulma de Bola de Drac Super. Perquè no em val que em diguin que s'ha retirat, que està jubilada, que és gran, no em val, perquè vam escoltar les 4 pel·lícules aquestes de Selecta Vision que es van doblar ara fa un any, i van sortir a la venda al setembre de l'any passat, i aquella Bulma, parlant amb en Tapio o no parlant amb qui sigui, és meravellosa. És poder la millor Bulma de totes. I després he fet un altre, que aquest sí que és un missatge trampa, que l'he enviat avui, i és el Santi Lorenz. Hombre, I tu em diràs, i per què li envies un missatge al Santi Lorenz dient calienta que sales? Bueno, com que ja ha fet el Giren, aleshores jo des d'aquí vull llançar una llança a favor del Santi perquè li va quedar collonut aquell gire que va fer en el nostre vídeo doblant el torneig de poder al final de Super. Zani, si dobles tu Bola Drac Super, conservaràs que el Giren el faci el Santi Lorenz? Sí o no? Sí. Oh! Per Hombre! favor, per favor. Vull dir, ara ja no seré jo qui lluitarà perquè tu siguis el director, sinó ara ja tindràs a una persona més que es diu Santi, que segur que estarà allà dient va, vinga, va, Matzani. De fet, mentalment tinc de personatges nous i ja tinc pensat qui és. Bueno, els que hem parlat sempre. O Algun tens algun altre? Has fet deures? Hombre, Home, si has fet deures, estàs Però et dic jo que si ho dirigeix un altre, segur que no. Que Ja. no, que és un altre càsting. Això està Ja. clar. clar. La pregunta del milió. La pregunta del milió, que la gent, no sé si l'han fet pel xat, però la faré jo. Què passa amb el Son Gohan? Què passa amb el Son Gohan? Son Gohan de la Super, què? Pues el mateix que ha fet en el Z. No sé quina... Bueno, com que hi Molt havia bé. el David... Com que hi A veure, havia... a veure una cosa. Si estem dient que fan Bola de Drac, Bola de Drac Z i continuació Super, què faré? Canviaré les veus del Z i del Bola de Drac amb el Super? Canviaré les que siguin necessàries perquè s'han jubilat i ja no d'allò, s'han mort per aquestes coses. O perquè el mateix actor em digui no, jo per la veu ja no em veig fent un xaval de 15 anys. Això sí, però el reste seran els mateixos. Per tant, Son Gohan, si jo la dirigeixo, serà el Quique Hernández, perquè és el que va fer-ho en el Z. Aquí guanya la Nyustra. La Rosel Dabó ja no, perquè és un Son Gohan gran. No ho deia per la Però Roser, ho deia més aviat per al... La Xixi. Bueno, la Xixi, doncs jo em sembla, tinc entès que la Montaner... La Xixi ja torna a la maganya. i tal. Ha tornat la maganya. La Xixi seria la maganya perquè és la que ho havia fet abans. És a dir, hi ha coses que són una mica de calaix. Sí. Una cosa, l'Aldebó, però- pregunto jo, l'Aldebó podria fer un altre personatge esporàdic? Sí, clar, Pregunto. per què no? Si va fer... Bueno, de Bola de Drac Z. Ja no? més... bueno, sí, clar, el que no li posaria a l'Aldebó, per exemple, és que fer un noi. No. Vale. És a dir, ho fer allò, però fer una dona, evidentment. Sí. En Tenshinhan, qui ho vas posar en el Z, Kai? En el Tenshinhan. Estan preguntant per qui seria. Qui seria? El Dani Albiach. Daniel Biac, oi? Vale. Mm. Ja tenim la resposta del d'això. Aleshores, preguntaven el Monstre Bu. El senyor Satan. No sé si Exacte. el senyor Satan El el seguiria fent qui? l'Eduard Doncos. L'Eduard Doncos, no, correcte. Després El també... Doncos, no? Estem ara ja a l'apartat de càsting, senyors? Vull dir, estem ja aquí treballant una miqueta. El Monstre Bu ja ho va substituir perquè el Jordi Vila, en els capítols finals del Gai, no va poder fer-ho. Ja estava... Ho va fer el Belda. Ho va fer el Francesc Belda. Quedaria el Francesc Belda com a Monstre Bu, suposo. Sí. Sí. Tot això ho mantindríem del ZK, és a dir, les veus ja substituïdes en el Z. I compte, i les veus que surten en la primera pel·lícula del Super,
que de fet és el principi del Súper. Ah, bueno, ho dius pel que Estem surt parlant amb del- estem l'Alfonso Vallès, el Guis... Vallès, el Marcel, Clar. Clar. El Jaco, que és el Cesc Martínez, també. el Cesc Martínez, tots aquests, que a més la vaig portar jo. Sí, ja. La- Ja. Bueno, és el correcte, és el que sempre És a hem dir, comentat. en el moment que vaig fer, sabia de que si venia el Z, seguirien sent els mateixos actors. Què feia en Xampa? Perquè en Xampa va sortir, En Xampa no? no va sortir. Què dius? En Xampa No, va sortir. ai, no, calla. No, és veritat. No, perdona, És que no sé per què. Em confon perquè... Quina patinada, no. Edat, quina patinada. No és patinada, el problema és que com que hi ha certs moments de pel·lícules de Bola de Drac Z que a la sèrie es surt el Xampa, doncs em faig un lío. Bé, aquí estan preguntant que la veu del primer Freezer era genial, qui la faria ara? Doncs el mateix que el Z Kai, que és el Domènec Farell. Ara ja el Freezer ja és el Domènec Farell. Vull dir que Bueno, però sí és que en Domènec Farell... Ho estan preguntant pel xat i ho estic responent, home, clar, per això ho estan preguntant. No, que fot un papelón, Fot un papelón, sí, home. Per favor, perdó, Freezer. Sí, no, sí. A veure, és que és el que deia, és a dir, és una sèrie que té els personatges i que estan molt, molt implicats i, a més, molt conegudes les veus. És a dir, no. És a dir, seria... És que jo crec que TV3, no sé si ho permetria, però donaria el toque que sortís un director i dir ara m'invento totes les veus i faig un nou repartiment. És que no pot fer-ho, això. El que passa que també és veritat que surten molts nous. Mira, tens això, de nous després, així ràpids, podríem fer una llista ràpida, però hi ha uns quants, bastants molts, La feina del director és conèixer una mica la sèrie per saber la quantitat de nous, que hi ha nous que només surten un capítol i diuen una frase, o que surten pocs capítols i altres que tenen més substància. Perquè, clar, evidentment, has de repetir moltes veus. Bueno, Sí, però, clar. escolta'm, mira, No, esclar, el cas com passaria amb One Piece. Sí, has de fer gent que pugui fer-te diferents personatges i que no se solapin. doncs mira, aquí tens un problema, un problema no, és un problema que ja sabien de fa temps, no? Que l'estan comentant al Mandaloriano ara aquí en el xat. Les mateixes veus, però hi ha un petit problema amb un tros de la saga de Super, que és la saga del Trunks al futur, que s'ajunten Trunks al futur. Evidentment, a l'Eix Estadella, si us plau, no hi ha un altre Trunks al futur, em nego. Però s'ajunta en uns episodis molt concrets amb el déu Neptú, amb en Shin. Kaioshin, el déu Shin. Amb el déu Shin, el Kaioshin, que es desfusionen i ja no estan fusionats i torna a ser en Kibito i en déu Neptú. Aleshores, clar, allà estan juntets. O juguem amb el mateix personatge fent veus diferents, que és un registre que podríem salvar-ho tranquil·lament, perquè en Shin té aquella veu així com més d'això, i en Trunks és més, oh mare, em podries arreglar això que el pare m'ha dit no sé quantos? Jo crec que l'Alejio pot salvar perfectament. Forçar per 2 o 3 capítols on es veuen junts, ho veig bastant absurd. Salvar-ho vull dir buscar una altra veu. Però junts, què vols dir? Que Que parlen estan... entre ells? Sí, crec que hi ha alguna paraula creuada, sí. Sí. Pensa que hi ha un moment que conviuen, hi ha un flashback que... Sí, hi ha un flashback en Això és el problema de sèries tan antigues Bueno, però amb els personatges. jo, al meu punt de vista, com a Magori especialista en el món Bola de Drac segons la Generalitat de Catalunya, és que, com que el registre d'un personatge i l'altre amb el mateix actor és bastant diferent, es podria salvar la situació amb el mateix actor. Ja ha passat en sèries com dels actuals de TV3, com Haikyuu, ja ha passat, no passa res. No me canvies a l'Aleix Estadella, t'ho demano, deixa'm-el posat allà. Vull dir, deixa'm-el. Jo t'ho demano, si no, puc cremar l'estudi. Això que tens aquí darrere podria estar en flames un dia o altre. Tio, estem molt incendiaris, Sí, estic molt Estem incendiari. incendiaris, nen. No, és això. És el meu apunte. Mi humilde opinión es esta. No hi ha més. Mi humilde opinión ja sabeu qual és, si soy pesado. Sí, el Yeshirabai jo estic amb el DAC, la Moscardó. Ho sento. Sí, aquella barba tan maca que té. Ui, té que ser. Exacte. Més temes. El tema de la Bulma i el Jiren, ja l'hem dit. Vale. Bueno, de la Bulma també t'he dit mi humilde opinión de que ha de ser la Roser Contreras. Vale? És que és molt difícil. No veu que ha durat tant Bueno, i que és tan icònica. I va bé, tio. si no, és i que, si no? Jolín, I si no, perquè dius que al igual no vol, no pot o el que sigui, fer com amb la Xixi, de tornar a la primera veu, que és l'Anna Pallejà, tampoc ho veig malament.
I la pagesa, hòstia, està activa encara? Sí que està activa? Ai, Mare tant. meva, s'ha fotut un llamant tot avui. Hola! Mare meva. Sí, està activa. Ah, sí? Sí. Jolín. Ah, sí? Sí, sí. Tia, Aleshores, clar, és que com que fa temps que no l'escolto, és com, uau. aleshores, direcció. Estic tatxant les coses que ja hem comentat, ¿vale? El tema dels crits és un tema que hem dit que això dependrà també del director que escolleixi. En aquests casos, pregunto, en aquests casos, qui decideix si es queden els crits o no? Tu com a director o el client que és TV3? Pregunto. Qui decideix? No, Per jo què? crec que... A veure, hi haurien dos... Jo no sé, estem parlant d'una sèrie més moderna i no sé si... Suposo que no, com passa amb les pel·lícules i tot, els sons, les veus, els crits no deuen estar al soundtrack, val? Llavors, hi ha dues opcions, o fer-los o no fer-los. Clar, què passaria en el súper ara amb això? Faríeu els crits vosaltres? No? O tiraríeu igual? Si està en el soundtrack, lo dejo? No, ja, és el que he explicat, és que no ho sé. No ho sé, però és un tema bàsicament que l'estudi em podria dir... Sí. O no, seria, o l'estudi dirà el que digui el director, però si jo dic fem tots els crits, bé, no sé, potser l'estudi diu... A veure, amb el CAI va passar, Ja. El CAI em van dir fes el que tu vulguis. Tal O qual. sigui, l'estudi em va dir fes el que tu vulguis, no em van dir que no es tenia que fer. I jo vaig dir, home, jo crec que sent el CAI ho hem de fer. Que jo ho hagués fet des del principi, ho sento. Jo des del principi ho hagués fet. El que passa, clar, ja és el que et dic, que econòmicament no és que tu li diguis a TV3 que cada capítol val uns diners. Ja. Aquest capítol hi ha hagut molta gent i ens surt més car. Ens ho pagueu, no? El preu es fixa per tot. Llavors, si tu tens un Tom i Jerry, sortiràs guanyant. Si tens un One Piece o un Bola de Drac, surts perdent. És que és així. Sí, correcte. Fins aquí tot I correcte. si no, Tia! clar, és que és així. I si li dius, No. i si dius a TV3, no, a partir d'ara els dibuixos s'han de pagar més perquè són molt cars i ho farem a 6.000 euros. Doncs TV3 dirà, ostres, és que hi ha estudis que t'ho fan més barat. Per tant, i són la mateixa gent i funciona igual. Per tant, ho sento, però no tens feina. Funciona així. Aquí comenten que els crits s'han de doblar. Dic, clar, si els paguen... Si l'estudi es vol pagar i li sobra els calés, pues, i vosaltres teniu ganes i ànims i veu per fer-ho, doncs, per què no? Sí que hi ha crits. Digues, També et dic una cosa. Què? Estem molt acostumats al Budokai, que gritant amb els crits japonesos. Bueno, però sí que és cert que els crits de la pel·lícula Ja. Super Broly, allà jo sempre he dit que el Marc es treu la xorra amb els crits quan en Goku està matxacat per en Broly. Perdoneu. Allà tot fos allò, tot fos com aquella qualitat de crit, és espectacular. No ens enganyem. És la meva humil opinió, No, ara no cremo res. Ara ho he dit de veritat. A mi jo recordo un moment Marzani és quan el Miku l'apretava i obria la boca tan grossa al dibuix i el Marzani fotia crits i això no està dobladíssim i era el Z. El Z Uns està crits que doblat? fotia... Sí? Jo sí, tio. Cridant, de dolor. Aquell Goku amb aquella boca oberta, Em sona, tio. això. Jo sí, tio. I tant. Bueno, aquí diu, podem estar tranquils pel futur dels animes grans, que encara estem pendents de que els continuïn? No podeu estar tranquils. De moment, els animes grans, com hem comentat abans, són One Piece i Bola de Drac. Podem estar tranquils perquè es farà Bola de Drac? Super. De moment, quan s'hagi fet, ja podrem dir estem tranquils per Bola de Drac. Però després faltarà One Piece, que és, és el que hem comentat abans, que no arribi a la vegada, si us plau. Demanem, per favor, a TV3 no ho porteu a la vegada, que sou capaços. I si ens posem exquisits, Guardians de la Nit, Bleach, Sí. Black Clover, i en molts estan a mitges, també. Bueno, però a mi aquests no em... Sincerament, Ja ho sé. Sí, a mi si em diuen, a partir del setembre has de fer One Piece, Bola de Drac i jo què sé. I Bleach, el remaster. Bleach. Per exemple. O Ranma. Ostres. Tu ets capaç de fer Ranma ara de jove? Perdona, però No, avui Ranma no el faria. no faries el Ranma. No faria Ranma? A prendre pel cul el Ranma. Que sí. A la teva, que cabres que sou! No, jo crec que és el més jove de tots els personatges que he fet. I... El Masumi, que faci el Masumi, seria un bon inici de substitució de Marc Zani a Masumi. Masumi.
No ho sé, però El Marc Sumi. em sentiria molt incòmode fent el Ranma. No, ja. És a dir, perquè és que és molt jovenet, el Ranma. És el més jovenet. I... no ho sé. Bueno, Res, fas el pare. sí. Després, Que a mi se n'és- Para. ara, per especular i per dir la nostra, del tema de que s'ha anunciat Bola de Drac així en plan sense filtracions ni res, ens l'hem menjat amb patates, pum, ahir ens n'entenem de que avui la diuen i Àngels Castilla, no? Tothom felicitant a tothom, gràcies per la pressió que feu, això ho hem explicat abans, al final tot va fent mella, tot va fent, tots són cents i milers també, vull dir, tot val diners, doblar les llicències, aquí nosaltres i el Marc Zani, quan dic nosaltres em refereixo als que estem en pantalla ara mateix, no hi pintem res. Si pintéssim ja estaríem doblades moltes més coses, ja us asseguro ara, vull dir, segur. Però sí que és cert que sembla que el que han fet ara, de fotem One Piece a la tele, s'acaba el One Piece en el capítol 516 i en lloc de dir tenim nous episodis doblats, ho dejan huérfano, i ara Bola de Drac. És un... Qui treballa a màrqueting de TV3? Perquè jo m'agradaria conèixer-lo per preguntar-li quina estratègia esteu seguint? Perquè jo no us pillo, tio. No us pillo. Què passa? Que volíeu agafar tot el públic objectiu fanàtic de One Piece i ara que ja els teniu més o menys contents, aneu a per al públic de Bola de Drac per portar-lo aquí i quan ja estiguin tots contents i tots ben avinguts, aleshores doblarem Bola de Drac i després doblarem One Piece? No ho sé, jo crec que és un tema econòmic, És un tema econòmic? Doncs hi ha coses que s'han de pensar una mica millor, Perquè... Jo crec que... És a dir, portar 2 sèries, que no ho sé, però això m'ho intuï... És a dir, a veure, és per lògica. 2 sèries tan cares com Bola de Drac i One Piece és gastar-se pràcticament tot el pressupost que tenen, potser, d'un any de dibuixos. Però això ja se sap abans de picar la porta. No és una cosa de novetat que dius, hòstia, no m'ho esperava. Llavors potser diuen aquest any això i l'any que ve... Sí, el que estic convençut és que One Piece vindrà. En algun moment vindrà One Piece. Aquí estan dient que Bola de Drac ha costat 700.000. Jo no ho sé. No. A veure quan ha costat Bola de Drac. One Piece ha costat 700.000. Però One Piece què? Tornar-ho a emetre-ho. One Piece què? Tornar-ho a emetre. La remissió. 700.000? Tornar a emetre One Piece? No pot ser. Jo, bueno, depèn com estigui ara valorada la sèrie. Que es gastaran 700... No ho sé, però ho trobo molt una bestialitat. Jo us dic una cosa... 700.000 euros per tornar a emetre una cosa que s'ha emès i que porta molts anys? No, home, no. Veig molt car, Però Japó també com valora aquestes sèries. No sé. És que en aquest món com us ho explico? El Magori, en aquest mundillo de lo que val i no el que deixa de valdre, l'única vegada que han fet números van ser de quan val doblar, no les llicències. Què valdria doblar Super? Vam dir-ho així per a l'alça, tirando alto 180.000 euros, vam dir. Doblar tot Super. Així, a l'alça. Clar, si fem lo de les veus i doblem tot, poder surt una mica més car. Si tirem a la baixa de que hi hagi un actor que faci diverses cosetes, doncs poder tirem una mica més a la baixa, no? És entre 160.000 i 210.000 euros, no? Pot variar la cosa. Però clar, la missió, quan costa comprar-ho, no ho sé, però que costi 700.000 remetre uns episodis que ja estaven, com dius tu, emesos i doblats, hosti, ho veig molt car, Jo el que no entenc és, sapiguent que compres tot One Piece, sapiguent que trigaràs en comprar nous episodis o quan arribi, que no ho sé, per què agafes i emets la sèrie tan bèstia? O sigui, agafar i dir tot el juny, venga, la basta, venga. Vull dir, si saps això, marca't més el temps, no? No facis 2 capítols diaris, i potser fes-ne un. I et durarà més la sèrie, estarà més en antena, i jo què sé. Però és que potser, quan van començar a emetre One Piece, tenien una idea i ara tenen una altra. És a dir, no sabien. Això segur. No sabien de que, per exemple, hi haurien unes eleccions i el tema de la corporació tot està una mica en l'aire. Per exemple, perquè no hi ha govern. O, per exemple, no sabien de que potser les homologacions es tardaria tant quan una cosa que hauria sortit al gener ha sortit ara al mes de juny. I després de que potser hi havia uns senyors que pensaven una cosa i després han vingut uns altres i han dit, compte, que potser això són molts diners.
i potser hauríem de veure què fem. És a dir, jo crec perquè la notícia de que a vegades ens diuen trolls i aquestes coses, sobretot els molts fans de One Piece, ens diuen que jo sóc un troll i tal. A veure, jo fa més de 2 anys que ja sé, o que m'han dit per totes les bandes que TV3 volia One Piece. És a dir, i tu també ho saps, Magori. Digue. És a dir, en el saló del manga de fa 2 anys o així, era la notícia que corria per tot el saló. I dita per gent de TV3. És a dir, que el tema de que One Piece, inclús Super deien, no ho sé, però One Piece segur. I al final, el que van aconseguir, de moment, és emetre-ho tot. I la idea, suposo, la mentalitat és que diu, és emetre-ho per tornar, per fer noves. Però clar, la primera temporada que falta de One Piece té 68 episodis. I això, una pregunta, quina és la primera temporada? Quin dolent hi ha? La primera temporada del que ve ara. Ah. A partir del 516. Vale. Sí, a partir del 516 em sembla que són 60 escaig episodis. Això t'ho sabran dir la gent, la fanàtica de One Piece. Després hi ha una altra, i després hi ha una altra de 130. És a dir, la saga do Flamingo, per exemple, és llarguíssima. Sí, la saga... Llavors tu pots dir, compro una temporada, una saga, i a lo millor els japonesos diuen, no, has de comprar com a mínim 2. Però clar, és que hi ha una saga que són 60 i altres són 130. Clar, quan més episodis, més cara és. M'entens? I després és allò... I al moment que tu comences a comprar, per lògica, si fas una... És a dir, no compraran la meitat d'una saga, perquè sempre a One Piece ha passat el mateix. Han comprat sagues, arcs, totals. Mira. És a dir, no fan la meitat. No, està clar. No és allò de dir, fem 30 episodis, no. És a dir, si compren, com a mínim, comprarien 68, que és la saga que... Però clar, espera't, però un incís, és que aquí en el xat estan dient que, clar, és que estan dient ara com saben, entre cometes, de que val X o val Y una sèrie o uns episodis. Clar, és un contracte d'aquests que surten a la web de TV3, contrato con Toei tantes hores de programa. Aleshores, què passa? Que dedueixen que allò és One Piece perquè és l'únic que quadra. Clar, Toei té més coses a part de One Piece, no? De Bola de Drac, evidentment. Hi ha sèries que ja s'han doblat i que no estan encara posades, com Yona. Aleshores, poder, amb un pack on et diuen... Clar, si et diuen, pack, no sé què, 131 episodis. Hòstia, amb quina casualitat, 131 episodis, això és súper. Però clar, si et diuen 274, allà poden haver-hi 4 animes. O un. O la meitat d'un. Clar, és que no ho saps. Aleshores, ho veig com molt... Tot balla molt, no? És un dir... Has comprat un quilo de menjar, però què has comprat? Peres, pomes, tomàquets, què has comprat? En aquest quilo què hi ha? Quina quantitat de cada cosa? Jo per això... Hòstia, ho veig una miqueta així ambigu tot el tema. Que s'ho encerten habitualment? No ho sé, ho desconec perquè tampoc em preocupo d'esbrinar-ho, no? Però és un... Sí, clar, és que veig que estan tenint la informació de la web aquesta de TV3 on surten els contractes, que són tots públics, evidentment, on es filtren moltes coses allà abans que la mateixa promo. Lo raro és que això, de Bola de Drac, no s'hagi ficat en allà, en plan, contrato tantos episodios, emisión y doblaje de... Bueno, en català, no? Tot allò. I la gent no hagi la informació d'allà, que és una altra cosa, que dius, com mateix TV3 primer foten allà la informació i després la diu en plan bomba? No, bomba no, ja ho teníem. Això també seria una miqueta... Bueno, ells sabran, o sigui... Bueno, vull dir, tenen que tenir compte amb això, ells. Jo, bueno, la gent que ho agafa, doncs vinga, joli, és bombo, si vols. Bueno, doncs és això. Gràcies a tots que esteu aquí en directe altre cop. Perdoneu pel tall que hem tingut. 154 espectadors, Déu-n'hi-do, moltes gràcies. Són les 11 del vespre, quasi. Les 11, nen. 3:15 són. Aleshores, més coset. Jo crec això, que és una estratègia. Primer agafo el públic de One Piece, el tinc content durant un any. Ara agafo el públic de Bola de Drac, el tindrem content durant un temps inespecífic, perquè no sabem quan, suposo que un any també, per posar llarg. I després, ja, quan acabin de fer Bola de Drac, farem One Piece. Digo jo, és una tirada a la piscina. O poder demà, com diu el Marc, com que cada 2 dies estan canviant d'opinió, perquè en aquests mesos que sabien que farien o que volien portar Bola de Drac o One Piece o merdes d'aquestes, és un... què passa aquí? Saps? Quina entra? Quina es fiquem en el sac? I al final entra Bola de Drac i ara demà poder canviar d'opinió i diuen que no. Però és igual, al final el denominador comú és ell, perquè portin una, portin l'altra o portin altres, doncs segur que voldran amb ell, perquè és que a quin pones?
Siguem sincers, siguem francos. Aquí poses. I ho ha portat tot ell. Silenci absolut a la xarxa, Al tanto. Silenci. Clar, és a dir, ara imagina't que hauria de fer una enquesta. Els fans de One Piece dirien One Piece i els fans de Bola de Drac dirien Bola de Drac. Bueno, però mira, això és com lo de l'engranatge d'abans. Bola de Drac. Els fans. Tots. Fanàtics i no fanàtics. One Piece. Si tu fas així, hi ha un moment en el que la meitat dels de Bola de Drac els agrada també One Piece. Mira, en Dak és un Jo d'ells. estic aquí, En Dak és Jo un estic d'ells. Aleshores tens 200, perquè són 100 i 100, dels quals tens 150 que els agrada, o 50 que els agraden tots dos. Aleshores dius, què fem? És que, per què no? Per què no podem estar contents que arribi Bola de Drac primer que One Piece? Perquè no és lògic? No és lògic l'estratègia. Això ho diré des d'ara fins a sacietat. No és lògic el que han fet. Si no és per agafar el públic d'un i dels altres, no ho entenc. No els pillo als que treballen a màrqueting. No ho pillo. Bueno, jo crec que el millor és perquè saben que No ho sé. si han aconseguit una audiència en One Piece, han dit, pues repetim el mateix amb Bola de Drac, que és fàcil, no, l'audiència? Vull dir, jo no ho sé, Crec que, a veure, Boeing fa anys que està emetent Bola de Drac de la manera més horrible i més mal i té unes audiències brutals a Clar. les 11 de la nit. Mira, en aquí Ah, diuen... És un, aquí Qualsevol estan- de les dues tindria audiència. Cap de les dues? No, qualsevol. Perdó, havia entenut però malament. clar, em dóna la sensació que TV3 diu és una audiència fàcil, Bola de Drac, no? Que havia de fi és una bona inversió. I a lo millor One Piece vale, A no veure, s'ho volen jugar tant. en el moment que han sí. fet, en el moment que han fet les notícies, ho han donat per Catalunya Ràdio, per TV3, per RAC1, és a dir, han fet la notícia d'aquesta manera. Quantes vegades ho han fet, això, amb una sèrie? És a Cap. dir, mai. Jo... Precisament per què? Perquè estem parlant de Bola de Drac. És que no ens enganyem. És a dir, Mira. encara que hi hagi gent que no li agradi, Bola de Drac és Evidentment. la sèrie estrella de moltes generacions i a Catalunya Bola de Drac és el que he dit jo avui a Catalunya Ràdio, és intergeneracional. És a dir, estem parlant de quasi 4 generacions. Clar. Si més, 3 segur, no? I clar, dius, hosti, és que sí, no ens enganyem. És a dir, et pot agradar més o menys, però Bola de Drac té una força brutal. I ha sigut el pal de paller per la cultura pràcticament lingüística i social catalana durant els anys 90. I 2000 també. Sí, però als anys 90, quan el tema català no estava com ara, doncs va ajudar molt en el seu moment, de manera que no s'ho esperaven, però ja ho sabem, tots la història de Bola de Drac. Claro. Per tant, és tan bèstia que han fet, doncs l'han donat la notícia d'aquesta manera. A les 8 del matí llancem la bomba i, senyors, per fi tenim Bola de Drac. Gràcies. A partir d'aquí, Amén. quan començarem a doblar-ho? Quan es començarà a fer? Doncs no ho sé. És a dir, generalment, els setembres, octubres, són les noves temporades, sempre comencen, és a dir, a finals d'any, sempre és a partir de setembre-octubre. Però ja us ho dic jo, si al setembre-octubre volen començar a emetre Bola de Super, estem arribant tard, és que és pràcticament impossible, és una qüestió de logística. Jo aposto que logísticament, Que a més hi ha unes vacances, també, hi ha un mes d'agost. per favor, jo tinc una mudança que fer i coses que fer, jo no podré ajudar a tot el que voldria si ho fem ara. No, i ja et dic jo que jo ho tinc tot ple. Jo És a dir, vull preguntar una Tinc cosa. coses que pràcticament només puc fer aquestes coses, és a dir, tinc coses que... la meva agenda... és a dir, si em truquen d'avui per demà és complicat de que pugui fer-ho. Jo vull demanar una I cosa. sèries així, no? Que em dius, bueno, és per fer una pel·lículeta de 3 combos, o 4 combos, o 5 combos, però estem parlant d'una sèrie de molts episodis que potser n'has de fer 4 a la setmana, 4, com a mínim, 4 a la setmana estem parlant de 2 dies sencers. I que el Goku sempre I està, a lo a millor, cada capítol. I si s'emet cada dia, a lo millor et demanen 5, i llavors ja estem parlant més de 2 dies. Però clar, Bueno. jo treballo 5 dies. Si ja faig servir 2 o 3 per Bola de Drac, em queden només 2 per les altres coses que a més ja tinc programades. I si a sobre vinguessin altres sèries que es tinc que fer jo, bueno, és el que em passa, que ha arribat una sèrie anime de Netflix que la volia fer i ja t'he que dir que no. Bueno,
pel mes de setembre. Aquí la Sandra Guiluz diu que ja et porta ella a l'agenda, no et preocupis, que tal. Aleshores, aquí comencen a comentar, és que jo crec que la gent al xat estan bastant d'acord. Ara ja està, s'ha anunciat. Hi ha intenció de doblar-la, hi ha els drets, tot això. És igual, com si arriba a finals del 2025. És que a mi, jo soc el primer que ho pensa, és que m'és igual. És que a mi ara em dius, arriba One Piece i s'ha de doblar al setembre, octubre, novembre, et diria, vale, perfecte, que passi per davant, m'és igual. 80 episodis, també. 50, 100, m'és igual, que passi per davant. Ja estic tranquil. El tema és que no arriba a la vegada tot això. Perquè sou molt pesat, però és que ja me l'estic veient a venir. És que avui hem fotut aquesta bomba i demà et fotran l'altra. És que ho estic veient. No sé per què, tio. No sé per què, però m'ho estic veient a venir que ara... L'altre, One Piece o qualsevol altre que hagis de portar tu. Que hagis de portar tu, que aquest seria el problema. El que hem parat abans del Ramba, dels Beach, tot això. També diem una cosa, Bola de Drac Super té una cosa molt xunga, i això ho vam parlar en un moment que vam entrevistar el director de Bola de Drac Super a Missió Tòquio, que estava en emissió Bola de Drac Super i ens deia, ells mateixos deien, la sèrie Bola de Drac Super només hi ha una condició a cada capítol, que sempre té que sortir en Son Goku. Ah, per O això sigui que tots els capítols ens han té un take, com a molt, 4 o 5 takes. Que per això a les pel·lícules també passa. Però van dir-ho, A cada capítol, en Son Goku té que sortir. Sí. Tu tens un CG, tens CGs de totes bandes, això és veritat. Sí. Bueno, doncs és... Més econòmic. Em surt més a compte fer l'actor i ja està. Doncs Ja. És veritat. Però que a sobre, és això. Però no ens pots fallar, Mazzani. Portem des del És que portem 4 anys i pico de Nit Friki i és que ara si poséssim el primer episodi de la Nit Friki en aquí, ara és que estàvem parlant de Bola de Drac Super. És que és molt fort. És que si tu poses la primera Nit Friki parlàvem de Bola de Drac Super, de forma que és ara, 4 anys i pico, més tard ja podem dir, per fi, TV3 ha comprat Bola de Drac Super per doblar-la en català i seguim amb les mateixes teories, les mateixes preguntes, qui faria aquest, qui faria l'altre, però ja t'ho agafes diferent, amb un somriure que dius, ja està, m'és igual, ja arriba. Saps què me'n recordo jo? Una tonteria molt gran. L'època, i això és de One Piece, recordo que estava amb el Marzan i vaig dir, uau, en el manga de One Piece passa això. I ara me'n recordo, no diré el que és, té a veure amb en Jinbei, però vaig dir, uau, és això. I tu vas dir, Marzani, no diguis això, que és spoiler. I dic, no, perquè ho acaba de sortir al manga. I recordo això, tio. Però això ja fa 4 anys, no, d'això? Sí. 4 anys fa que va passar jo amb en Jinbei. I no diré el que és. Aleshores, jo ahí lo dejo. Sisplau, fem-ho bé. M'acaben de fer un raid. Qui ens ha fet un raid? A mi m'han En el teu canal? Hòstia, qui t'ha fet un raid? Retroanime TVCat. I on està? No ho sé. Moltes gràcies. Total de 16 participants. Ah, molt bé. Mira que bé. Hòstia. Igual són Retroanime Cat, igual són d'aquests com el Miquelets que posen... Retroanime TVCat. Ai, no! Retroanime Cat em sembla a mi que estan a Instagram. Parlen d'anime antic, Ah, parlen d'anime. No seran com els Miquelets que posen animes així... No ho sé. No, que si ho fan Però amb mira, animes que no estan llicenciats, a mi em sembla meravellós, però clar. amb tot el carinyo, però Miquelets no se'n van allà? Sí. Bueno, no sé, vale. va desaparèixer. Sí. Aquest anime, emet anime antic. Ah, mira. Anime, Bueno. Perfecte, meravellós. Si recuperes coses improbables, genial. Què més? Més cosetes, més preguntes que tinguin per aquí. Si us plau, com a missatge destacat, perquè així jo ho veig més bé que avui. Som 160 i pico persones aquí. Has repuntat bastant, després d'haver l'apagón. Has repuntat bastant, Sí. Arribarem als 200 altre cop? O anirem a dormir ja? Jo tinc 39. Doncs mira, Hòstia, hosti. sabeu que em fa molta gràcia, però moltíssima gràcia? Ara us explicaré. Ojo, Jo fa temps que... digues, perdó, digues. No, jo fa temps que des de que es va deixar d'emetre Bola de Drac a TV3, jo vaig deixar de veure Bola de Drac, ¿vale? I clar, en general, tot... No, des de que TV3 va deixar d'emetre Bola de Drac, tot, que va deixar de fer... Jo vaig deixar de veure Bola de Drac, no? I clar, el fet de que jo m'he estat esperant fins ara que tornaran a emetre-la per tornar-la a veure, la il·lusió que tinc de veure la primera part de la sèrie, no ho sabeu? No ho sabeu? Buah, tinc moltes ganes de veure la primera. Quina de les vegades que han deixat de fer Bola de Drac? Ara l'última? Bueno, El 2003? Quan? Perquè clar, hi ha però moltes... quan el 3XL, el 3XL va deixar d'emetre... El 2003.
Sí, clar. I No, després- 2000... 2003. No. El A 3XL l'època... va deixar d'emetre el 2003. El .cat no. El .cat va emetre el ZKai, el Bola de Drac Z, el Bola de Drac i el Bola de Drac Ah, és GT. veritat, sí, perdó, sí. És Ah. veritat. Després van fer aquest, sí. I el per on va ser el 2015. 2015-2016 Sí. van tornar a tancar. Allà, des d'aleshores, ja farà 10 anys, això. Farà 8 anys, ara. I ara tinc moltes ganes de veure-la. O sigui, és com, uau, tornar a retrobar... I a sobre és com que Bola de Drac és el més antic que emeten. O sigui, és una sèrie, en veritat, de l'any 80 i pico. Possiblement és el més antic que s'està emetent. El 2011 es va començar a emetre, es van fer els primers episodis, els capítols finals del 2015, i el 2016 van deixar d'emetre-ho tot ja, és veritat. Aquí pregunten si la clau potser és quanta pressa deu tenir TV3 per doblar-la i emetre-la. Ni idea. Doncs depèn de quant de temps hagin comprat la llicència. És que això jo no ho sé. Això, Vull dir- clar, això no. Això, Ni idea. Un dia perquè fem una entrevista a aquesta gent de TV3. A la Laia Cervera, ella ho sabrà més bé que ningú. En directe. Ara és hora que els Hòstia, creadors... ara- Noia. És hora que creadors de contingut agafin entrevistes a la Laia Cervera, si us plau, i li pregunteu tots el mateix. Sisplau, jo des d'allà... Jo ho agrairé. Sisplau, jo també. Així no ho vaig a fer jo. A veure, Que no clar, tinc temps, és que tinc una mudança que fer, que no tinc temps aquest estiu. Sisplau, creadors. Jo petició... Us d'aquí creadors us de demano, continguts, creadors, des d'aquí us demano, feu entrevista a la Laia Cervera, si us plau, o a Cífic Gras, i porteu-lo al vostre canal i pregunteu-li tot Sí. això. Totes aquestes preguntes que ens estan fent al xat de per què, com i quan, les hi podeu fer, i així les tindrem respostes ja. Les tindrem respostes ja. Jo no tinc temps. I de part del DAC demaneu el Fly i ja Ja. està. No? Ja puta, ell fot la cunya publicitària allà. Hombre, clar, tio, no. Clar. Qui no prova no mama, no? Conclusions, després de totes aquestes quasi 2 hores que portem. Si el Zani portés el súper, és evident que les veus intentarien conservar les mateixes, que les del Kai i el Zeta i el Kai, vull dir, això ho tenim bé. Que si el Zani porta el súper, el Songwan serà el Quique Hernández. Que si el Zani porta el súper, el Giren el farà el Santi Lorenz. La pregunta que no m'ha estat massa clara, que aquesta l'he respost més jo que tu, és si la Bulma què faràs? Picaràs a la Roser Contreras? Sí. Picarà Roser Contreras? Meravellós. Meravellós, ja està. Jo no vull més respostes després d'això. Picaràs Roser Contreras. Jo sé que la portaràs. I ja està. La Mònica, la Maria... Home, i Saps tant, més tu i que jo. tant. No, home, no em pots dir que picaràs a la Roser Contreras i que m'acceptaràs un no per resposta. No em pots acceptar un no per resposta d'aquesta dona, de la nostra Bulma. No, Sembla que al final acabaràs sent tu, Magori, que vagi a buscar la gent. Una cosa, jo crec que qualsevol director que la porti té l'obligació si més no, de picar a la porta de tots els actors que han sortit. Sí. És a Això dir, s'ha de fer, després s'ha de Són els propis, també els propis actors, com jo he dit abans amb el Ranma, que diguin no em veig en cor de fer-ho, o sí que em veig en cor, ja està. En aquí pregunten... Sí. No pregunto per la 17. La 17 ja està substituït en el CAI. Ja és l'Hernán Fernández. Vull dir, per mi ja està bé, és l'Hernán. És que els que estan Saps també substituïts... Perdona, és que els que estan substituïts en el CAI, si es van substituir als moments perquè ja no volien fer-ho. Sí, o perquè estaven jubilats, o perquè és que a veure una cosa, és que... Clar, és que això... És... Que la 17, que era fer el Quim Sota... Clar, és que en el muntatge que vaig fer jo sortia el Quim Sota. El Quim Sota, el magnífic Quim Sota, té un... No direm l'edat, però té Sí, una sí, edat. la té. A part que al Sí, sí. moment que van fer el CAI, ell van s'havia conèixer. jubilat i tampoc no tenia intenció de doblar. Ara, si el Quim Sota vol participar, o cap problema, però no el veig fent la 17. No. És que... És el nostre 17? Sí, Sí. és el nostre 17. Sí. Evidentment. Però realment, la 17, ara ja, després de que hagi fet l'Hernán, hòstia, li queda quadrat. Li queda quadrat. Per veu, per tot, li queda magnífic. I a més, em dóna la sensació a mi que ja va fer com un... El va quimsotejar una miqueta, i això mola molt. O poder, fent la 17 original, li queda bastant semblant al Quim Sota. També és veritat que en si forma veus de el- parlar, no amb el timbre de veu, sinó amb la forma de parlar, aquella... Suposo que també quan veuen la sèrie aquesta, Ja. escoltant els actors anteriors i diuen, Sí, bueno, clar. pues la té aquest to, pues tira pa allí, no? Dic jo. O també, Com va passar amb el és feina Freezer, del no? director de buscar una veu que tampoc no sigui tan diferent. Exacte, que la gent es jubila amb tot el dret del món, evidentment, Ja. evidentment.
Què més? Sabeu que també em fa molta gràcia escoltar? Aquí. Fa moltíssima gràcia escoltar a la Marta Barberà. Oi, Home, que el Krilin, per favor. En Krilin, que és el fly, Però el Krilin... El nostre Krilin, també tenim ganes, d'escoltar-te. Perquè el Krilin i el Goku a Super tenen molt feeling, Jo faria un pròxim directe en el moment de que si la dirigeixo, llavors faríem potser un pròxim directe. Home, per favor, ho demano. Però això només en el cas que la dirigís, per parlar de temes com aquests que hem parlat i d'altres, com per exemple els temes dels noms. T'estàs comprometent a que si tu al final ets el que dirigeix i es pot dir fem directes poder més assiduament de dir, ei nois, i això? Com ho veieu? I que la gent, un momentet, i que la gent fem enquestes inclús per Twitter, per Instagram, de dir què vota la gent perquè una cosa sigui així o tal. En tema de càsting també o només en tema de... No, en tema de càsting... Aquí jo no deixaria que la gent decidís. Jo aquí faria... Jo tampoc, Això és com cada un fa la seva... d'aquí de futbol, molt respectable, però hi ha coses que s'han de comentar, no? De dir, ei, això sí, això ara, hi ha coses, per dir, per exemple, que diem, per exemple, Samaku o Samak. No, és Samasu o Samas. Perdona, Samasu o Samas. Clar, què fas aquí? Per exemple. Samasu. Samasu. No? Jo penso igual, Samasu. Jo també. Però hi ha una altra discussió que és virus o bills. Es veu que ara Toei no vol dir bills. Us heu fixat que els darrers animes que fan per TV3 no és el mateix els noms com els dèiem abans? Sí. Ara no és Karasuno, és Karasno, no és Sasuke, és Sasuke, no és... Exacte. Llavors, ja no sé si això són directrius de TV3, que els lingüistes els hi diuen no, ho hem de fer el més japonès possible, o què? Però que aquí el tema dels noms és de les coses més complicades que hi ha. Mira, no, jo diré una cosa, ja sigui de clar. A Japó no dirien... Bills o virus? Virus. Perquè ja van dir a la pel·lícula del Quantes vegades ho han dit virus? Virus en l'última pel·lícula, Dak, a l'última pel·lícula diuen virus. I es veu que és orden de Toei. Això em va arribar a mi al novembre del 2022. Sí, és orden de Toei, però vale. Jo només diré una cosa, i això ho dic a tota la gent. A Japó, t'asseguro jo que no diran Mortadelo i Filemón. Mortadero i Filemono. I això m'ho va dir una persona que està allà. Vale, la pregunta que tinc jo és què té que veure això amb Samas o Samasu? Pues molt fàcil, que a vegades tindria que adaptar aquests noms al nostre dialecte perquè queda molt raro. De Sasuke, tu llegeixes Sasuke, no dius Sasuke. No dius Kuririn. No. M'entens? Bueno, ja. És que a mi, menjant-se les us, a mi no m'agrada tampoc. Jo diria Samasu. De fet, hi ha un vídeo a YouTube, que ho podeu veure, on el Marc Zani, que no hem parlat d'això, ja ha fet el Black Goku, que tu vas dir, deixa'm provar a veure com el faria, jo crec que el faria així. Te'n recordes que vas dir? I jo vas fer-lo com tu vas voler fer-lo. I allà, hi ha un moment que diu, aquest és el cos, el meu, el d'en Samasu. I diu Samasu. I a mi em sembla meravellós aquell moment. Podeu trobar el vídeo a YouTube, al nostre canal de YouTube. Vaig dir Samasu perquè t'ho vaig preguntar tu. Jo vaig dir Samasu perquè vaig escollir Samasu. En aquell moment jo era el director d'aquell spot. Exacte. En 1 minut i 3 segons. Jo en aquell moment no tenia idea qui era Samasu. Jo he fet de director en 3 episodis diferents de Bola Drac Super en català. A l'episodi d'aquest quan en Black Goku es presenten en Goku i en Trunks. L'altre és en l'episodi 69, que és en Vegeta amb en Goku i l'Arare, i després en el 131, al final, la batalla final. Jo ja estic content. Jo ja m'he passat la vida. És que veus? És que aquí, per exemple, el Poche, no sé si és el o la Poche, em diu Verus és igual a cervesa i Whis és igual a whisky. Clar, a mi quan em diuen virus, jo no penso en cervesa. Jo tampoc. Penso en virus informàtic, sí. Clar. I en aquest cas estem parlant de cervesa. Virus. Però aleshores, si fem la pronunciació igual que els japonesos, en Whis tindria que ser Wissa. És en Wissa. En Wissa. Per què no li diem Wissa? És Whis. Clar, és que... Buruma. Lo de virus jo crec que ens acabem acostumant. Però a mi em mola molt més Bills. Bueno, era Bills. Sí, amb la ella de Lleida. A mi no m'agrada. El Bills. No m'agrada Bills. M'agrada Bills, amb la L. A
A mi m'agrada, és formes de cada uno. No sé què pensar la gent. Bills o virus? O bills? Ah, a veure què diu. Va, Bills. fem una prova. Què dieu per aquí pel xat? Bills? Virus? Virus? Estan dient virus? Ah, Lluís Cubat. El germà d'en Virus es diu Xampa. Sí, es diu de Xampa. xampany. Però la pronunciació Xampa. és De xampa. xampany. La pronunciació és xampa, Clar, és que Xampa. tots són begudes. Aquí diuen, Ah. jo diria Bills, Bills, virus, Bills. Hòstia, guanya Bills, Clar. Bills. A veure, Virus. Clar, a veure, L'acostum. no ens enganyem. TV3 sempre intenta que els noms siguin el més proper a l'original. Bills. Val? Això ha passat sempre amb les pel·lícules. Amb els animes han sigut més lleugers en aquest aspecte. Que Sobretot guanya- amb el japonès. Molt, Que molt. guanya Amb les Bills. pel·lícules, Molt. sí. Que guanya Amb les Bills. pel·lícules, per exemple, me'n recordo que Lady Di em feien dir Lady Di. I al final vaig dir "És que ningú entendrà què és Lady Di, perquè en anglès és Lady Di. Però aquí entenem Lady Di. Llavors, és a dir, exageradament, és a dir, tot molt anglès o molt... És a dir, jo quan faig documentals, aquells famosos documentals que faig del Ben Fogel, Sí. els habitants de la fi del món, Sí. que precisament demà aniré a fer, cada capítol és un país diferent, i quan em toca països... Me'n recordo que fa poc vaig fer un país de Gales, mare de Déu. Dir aquells noms gaèlics és horrorós, però te'ls fan dir com ho diuen ells. Per tant, té la certa lògica que TV3 vulgui que siguin noms autènticament, quan més japonès, millor. Ara Però és que és pensant... molt difícil, perquè Ara- el japonès Clar. la força no recau en una síl·laba, sinó que recau en dos. És a dir, la manera de dir-ho només pot dir-ho el Masumi, que és el que sap autènticament japonès. Llavors, el tema d'entonació és occidental, perquè no sabem... És a dir, ho podem dir el nom específic, però amb una frase llarga ens costaria molt. Llavors, l'únic que és el canvi són els fonètics. I el fonètic, sabem que en japonès la U la posen escrita, però que no es pronuncia. O es pronuncia molt poquet. També és veritat que ells, tots els noms anglesos i estrangers, els orientalitzen, els fan japonès. I tant, ja t'ho dic Bueno. jo. I llavors, clar, ells no fan el mateix que nosaltres. Vale, ara No. la És pregunta a dir, que... ells els noms anglesos els fan... Llavors, clar, com ho hem de dir? A l'anglesa. És a dir, hem de dir beer, Beer. perquè ells no saben dir beer. Ells ho diuen beer a l'anglesa, al Virus. japonès. Virus. Llavors, clar, és a dir, què hauríem de dir-ho? Ho hauríem de dir com freezer. Freezer sí que ho diem nosaltres en anglès. Perquè no hi ha cap problema, però hauríem de dir els noms anglesos, Jo- no japonesos. Freezer. És que- Tinc una altra... Jo tinc diverses preguntes. Podem però- estar hores, Sí, debatint exacte, podem estar hores. Aleshores, la pregunta que tinc jo és, si en japonès, recordant del súper que l'hem vist en japonès tots, diu, en Whis li diu Virus-sama, no diu Virus-sama, diu Virus-sama. Clar, és que sembla que digui Bills. Aleshores, a mi em sembla meravellós que diguin Bills. Que s'ha de dir virus. Bueno. Doncs que mandi qui mani, tu, i ens quedarem amb el que hi ha, ja està. Però virus és una connotació que no té res a veure amb l'original. Perquè a mi, quan Ja. m'ho has dit, avui que hem parlat del tema, precisament, Sí, amb el Chupito que ens m'has has dit fet, virus, perquè avui hem jo xerrat amb un pensava Chupito. que... Sí, jo pensava que virus era de virus, la paraula virus, com bactèria, virus. Sí, I jo pensava, bé, és el dolent, No. sí, doncs virus. I no. i en Freezer ha de ser Air Fryer, que ho sàpigues. El fryer. Air Fryer, En Freezer ha de Air ser... fryer. Has vist aquell vídeo, no? Sí, molt bo, Air fryer. Sí. Aquí també en posen un altre, que això ara no, és molt tard ja i no parlem del No, tema, perquè jo vull però... fer un parell de preguntes Marc, abans de tancar. I potser ja us ho heu explicat o encara no. Però amb Super, què serà? Super Guerrer Blau o Super Saiyan Blue o Blau? Home, jo no vull el Super Saiyan Blue. Jo no vull el Blue. Jo, Bueno, el Super Saiyan blau, sí. A mi blau Super Saiyan mola. blau, per què no? En japonès és Buru. Mm. Buru de Blue. Aleshores, en Burro, català... de burro, de burro. De burro. Blue, Super Guerrer Blau. Llavors hauríem de dir Blau Sí. o Blue? Sí. No, blau. Blau és maco, blau. Super Guerrer 10 És un- i Super Guerrer Blau. Sí, però ells ho fan tot en anglès. Ja, però nosaltres no. No vam dir Home, per què Camesenin, no? vam dir Foret És que- Tortuga, perquè hem de dir ara... Escolta, Blue. Sí, clar. Que Water i vam dir- Seven, exacte, sí, però... Sí, Marc, si ens, que Water 7 si era ens Water 7. adequem al que vam fer fa 20 anys... Però tot això, escolta'm, vam fer el que vam poder. Tot això
desitgem que siguis el director i ho puguem discutir en altres directes, de veritat t'ho Sí, demano. millor. Aleshores, Sí. la pregunta que tinc jo, si al final tu dirigeixes Bola de Drac Super, tinc permís per venir a l'estudi a gravar en més d'una ocasió? Ui, jo no puc donar-te aquest permís. No, el permís, el de TV3, t'ha de donar- el de TV3 ja el t'ha de tinc. donar TV3 i El de t'ha de donar TV3 primer ja el l'estudi. tinc. I l'estudi Sí, sí. ja els comprarem tasses i clauers. Llavors no hi ha problemes. No tinc problema per venir a gravar. No hi ha cap problema. Vale. I després, el blog de la nit friki, que tenim a la web, també l'hem de potenciar i que tregui fum per totes aquestes coses que estan parlant avui, en directes, en Instagram, en Twitch i el blog que tenim. Avui hem anat a gravar a la nit friki com feien el doblatge. ja. Un altre director, agafeu aquest director i feu directes amb aquell director. No em facis anar a buscar un altre director per convèncer-la que em deixi entrar. Ja et tinc a tu, jo. Home, Sí. què seria la nit friki? Tu te'n recordes aquella pel·lícula de Hook que deia què seria de Peter Pan sin el Capitán Garfio? Doncs la pregunta que et faig és què seria de la nit friki sense el Marzani? Res, Ja. Res. és així. Ets el nostre Capitán Garfio. Sí, hòstia. Mira, diu, tornarà al bloc d'en Marzani. Bueno, jo crec que... El té a la nit friki La no fa idea- servir. A veure, la idea, si m'he fet un Twitch, és perquè la idea és fer servir el mateix que fèiem al blog, fer servir-ho amb el Twitch, que seria guai, poder comentar els capítols i fer-nos de que doblem competència. T'hem donat la no, vida però- i ara ens vols donar la patada. Amb la nit friki. Capaç de... Però que seria guai. El que passa és que és com tot. O sigui, això requereix temps, Evidentment. perquè ja podem estar hores debatint i no si diem Bills, virus, beer... Arribaríem a una conclusió, jo crec que sí. I que la majoria del fandom al final jo crec que em quedaria content com va passar el amb el Goku Kai. que diríem, Goku black o Goku negre? Black Mira, Goku. una cosa molt clara, I en canvi diem blau. i ho diré sempre. Interactuar amb els fans ajuda molt. I és... Goku fosc. Goku fosc. No. Te rie? A mi Black Goku Goku- m'agrada. Black Goku mola. Jo crec... Sí, és més... Això sí, perquè no és... És la nomenclatura tot Déu. Però el Blue és que vola drac blau i el Saiyan blau és molt maco. Goku Niga. Blau. Goku no. No. Goku negre, no. Vigila perquè aquí em dono compte que en el chat, al moment que hem posat la paraula negra, m'han dit, compte, que això és racista, eh? Sí, el no mateix Twitch, no pots escriure segons quin context. Sí. És a dir, si fem una sessió, diem si hem de negres, es pensaran que aquí som racistes. Vols veure lo fosc? Haurem de dir fosc. Bueno, És que, clar, el Black Goku és més difícil. El Black Goku sí que està és nomenclatura. Però... Bueno. Doncs, gent, jo ara ja portem aquí bastanta estona, portem 45 minuts. Una pregunta i Digues. acabar. Digues. El manga del Super en català existeix o no? El manga del Super en català existeix i va molt més avançat que l'anime. Molt més. I llavors els noms com els han fet? Mira, el Dac ho consultarà. Jo no puc perquè ho tinc tot en caixes. Per això no t'ho estic consultant. Bueno, és igual, que ja és feina per un pròxim dia. Sí, però aquí hauríem... Mira, això és feina per pròxim dia. Potser aquesta vegada hauríem de seguir el manga. Bueno, no és una mala idea, ningú ho ha documentat avui i és una molt bona opció, eh? Superguerrer blau, diuen? Superguerrer blau. Mira, Sí, no diuen blue ja. ni hòsties, eh? Pues- Aquí no sortirà, però és Pues blau. jo firmo, seria una jo bona firmo, opció, sí. però que en Denda no digui guarí, si us plau. Hòstia, ja comencem. Que pesat amb allò, tio. Oh, l'hòstia. Jo faré un clip d'això. Li podem posar Superguerrer blau. Goku moreno, Ojo! però que en ojo! Denda no digui guarí. Marzani, Bajeku, Bajerot, no ho sé jo, eh? Bajerot, això és del de sèrie vermella, tio. Mare meva. Bajarot. Bajerot. Sí, és veritat. En Denda guareix ferides. No, negatiu, Jace. En Denda no guareix ferida. No guareix res. Jo crec que el Denda, el seu llenguatge, ha de dir guarí. Sí. Bueno, i fins aquí Però la nit per què? friki d'avui. Nois, ha sigut un Acabem. plaer tenir-vos. De veritat, Marzani, Quan sapiguem noves notícies, sereu els primers en saber. serem els primers, sí. Farem, atenció, directe sorpresa. Sí, no, 173 Si hi ha un persones que pròxim ens estan directe sorpresa escoltant. és perquè hi ha notícies. Exacte. Ara sí que vull dir...
seriosament, si em deixen, a totes les bromes que fem sempre, comentaris que fem de One Piece, de Bola de Drac, des de la nit friki, vale? Des del Twitter i Instagram de la nit friki, les conyes que hem fet des de fa un huevo de temps fins avui amb els Ani, de que torna One Piece, torna Bola de Drac, bla bla. Jo demano, sisplau, que ningú s'ho agafi com un atac ni com una falta de respecte cap a ningú. Això sí que ho volia dir-ho. És les mateixes ganes que tenim tots. Ha arribat Bola de Drac primer, jo no m'ho esperava. Jo sóc el primer que no m'ho esperava. Vale? Si hagués arribat One Piece, haguéssim estat igual de contents. Que el directe d'avui haguéssim allargat tant? Poder no. No us enganyaré, clar que no. I haguéssim deixat el directe amb el Marzani i amb una altra gent que parlin de One Piece, per exemple. I em sonaria meravellós. O amb el Dak, perquè el Dak és tan fan de Bola de Drac com de One Piece. Aleshores, que ningú s'ho agafi com un atac. Ja està, fins aquí el meu speech. Fem bromes, fem el Troll Zani. Troll Zani activat fins al dia d'avui. Jo crec que a dia d'avui sí que és cert, Marc, que hauríem de desactivar el modo Troll Zani. És a dir, anar a configuració d'ajustes. Un incís, Dak, un incís, un momentet. Tio, però per què no? Tio, un momentet, a la nit... No puc parlar. Parla. Fins ara estava molt bé el modo Troll Zani. Però poder hauríem ara de desactivar-ho una miqueta perquè no hi ha res assegut. Sap que es portarà Bola de Drac Super, però no hi ha res assentat. Tota la informació que es pugui donar a partir d'ara, i aquí vull, perdona que cridi, tota la informació que es pugui donar a partir d'ara pot ser mal interpretada, capgirada, o inclús canviar d'un dia per l'altre. No per part dels Zani, sinó per part dels de dalt. Aleshores, s'ha de vigilar tot molt el que es diu. El modo Troll Zani jo ara el desactivaria un temps, posant-lo en mode avió, i quan ja estigui tot, que estiguem en ello, oye, lo actives i a disfrutar altre cop de la vida. Però s'ha d'anar molt al tanto perquè ara sí que hi ha gent que es pensarà una cosa, arribarà una notícia, hem dit això, a la nit friki, això com ho sabíeu, no ho sabíem, ho van dir per dir, com el gif aquest que he fet del Zani de Bola de Drac Super el 2024, això va ser una puta trolejada meva, i ha arribat. Però Magori, s'ha d'anar al tanto. Què, Dak? Magori, tenemos el Daimas. Podemos hacer el troll. Veus? Igual. No. Això avui han dit pel xat que també arribava el Daima. Això no ho ha dit TV3, que arriba el Daima. No ho ha dit TV3. Clar, al tanto, no han dit res del Daima. Han dit Bola de Drac, Bola de Z i Super. Ens quedem amb això, no hi ha res més. A mesura que anem tinguent informació, doncs, si ens la deixen dir el Zani, si el Zani ens la diu i ens la deixa dir, la direm. I si no, doncs que la digui ell o que la digui qui vulgui. M'és igual. Disfrutar-ho, tio. Disfrutar-ho i gaudir. I quan arribi, doncs que arribi. I ja està, jo no puc dir més. Jo avui al matí estava com un nen petit. A les 1 del migdia m'he quedat amb un 33% de bateria del mòbil. El telèfon té un any, té la bateria bé encara. Té un any el telèfon, vull dir. Té la bateria bé. I tenia un 33% que tinc que ficar a carregar. Hola? Imagina't jo amb 15 alumnes aquí, un xivarri, i jo escoltant tot aquest... Gràcies de... Jo, gràcies de què? Digue'm d'allà. Doncs ja està, perquè la gent, Bola de Drac ho té com algo. Hi ha molta gent que viu gràcies a Bola de Drac. Sí. Ja està. Jo està, el meu speech era fins aquí, Marc. Vols dir alguna cosa més abans de tancar el directe? Res, que estem a la guait, per dir-ho d'una manera, a veure què passarà i això. Que les coses canvien cada 2x3, però que és el que dius tu, el que sabem segur és la notícia que ha donat TV3. I també sé segur que en aquests moments no s'està doblant el Super, ni molt menys. És a dir, encara no s'ha començat. I a més, recordeu que a la notícia que ha donat TV3 és que estaven tancant com negociació, és a dir, no han dit que era el 100%. O sigui, que semblava com si encara faltés la signatura final, no? Això és molt perillós, No, però jo crec que quan ho han dit és perquè només falta això, la signatura final, que potser l'ha de donar un cap de TV3, no sé, és a dir, l'ok final, no? Però això vol dir que fins que no hi hagi aquest ok final, no poden els japonesos o qui sigui no enviaran el material. Ha sigut un preacord, que diuen aquí. I bé, el material pot arribar, no crec que arribi demà, és a dir, pot arribar potser dintre d'uns dies, mes de juliol, si és que realment corre pressa, o potser al setembre. Però en el moment que han dit de molt aviat, vol dir que ja estem parlant del 2024. Tu creus que el so del manga, si ens veiem allà, i això ja estarà rodat?
I si més no, sabrem molta més informació, segur. Jo no estic convençut. I perquè, a més, és un bon lloc. Aquest any és l'any dels 40 aniversari de Bola de Drac, aquest any. Vull dir, és que quadra tot, és que tot quadra. És que quadra tot, nois. Ja està. Ja està, jo fins aquí. Alguna cosa més, Dac? I quan sapiguem alguna cosa que puguem dir, evidentment, tenim cap problema de dir-ho i de comentar-ho. I que disculpeu si pensem moltes vegades que som trolls, però és que moltes vegades no podem dir coses. Primer perquè potser són com correveïbles, és a dir, són notícies que tampoc no estan contrastades, i després notícies que te les diuen, però precisament te les diuen perquè no les diguis, sinó perquè són confidencials. Llavors, aquesta confidencialitat, que és més aviat una confidencialitat moral perquè jo no signo res, com altres coses que faig que he de signar conforme no he de dir res, doncs és una cosa que estem molt acostumats a la nostra feina. O sigui, la nostra feina, que amb molts clients signem confidencialitats i coses que faré dintre de 3 o 4 mesos ja signo ara perquè precisament per no dir absolutament res del que he de fer, perquè no és perquè vulguem nosaltres, sinó és perquè és empresarialment, és perquè el tema pirateria i el tema d'alto secreto funciona així. I perquè moltes vegades, si tu dius una cosa, s'entera la cadena rival i no els interessa. Com el tema dels nens de poder, que anaven tots callats com putes, perquè hi havia la Casa d'Aragón també, per l'altra banda. Poder, com moltes sèries, et feien signar molta confidencialitat, per molt que hi haguessin senyors que volien que ho diguéssim tot i que s'enfadaven perquè no dèiem res. Bé, doncs funciona així. Funciona així. I senyors que estan en l'àmbit polític ho haurien de saber-ho. Suposo que ara sí que m'és igual. Ara ja està. Bueno. Ara ja està. Bueno, jo només diré una cosa. Jo només vull dir una cosa molt maca, que sigui clar. Senyors, no s'emprenyeu amb nosaltres. No us emprenyeu. No us enfadeu. No us enfadeu. I si us enfadeu, prenem-vos un pa amb tomàquet, com dirien Jaume Creixell, i apa. I a viure la vida. Que, evidentment, aquí hem vingut a divertir-nos... Calavera i pita i la ratlla al mig. Calavera i pita i ratlla al mig. No? Hem vingut a divertir-nos, a passar-nos-ho bé i som els primers que volem que arribi Bola de Drac, One Piece, el Fly, el Ranma i tot el que vingui, que tingui que venir, però de qualitat. Bueno, doncs, Marzani, Dac, ha sigut un plaer tenir-vos, de veritat. I ens veurem en la propera Nit Friki, no sé quan. El dia 1 teniu nou podcast de la Nit Friki penjat a les xarxes, el tindreu a partir del dia 1. Recordeu que hi ha un sorteig que el tenim fet en el Twitter de si endevineu qui és el convidat o convidada d'aquest programa del dia 1. I en farem un sorteig d'una cosa que la tinguin aquí, per cert, mira, la donaré aquí en primícia. Aquesta cosa l'ensenyaré i sapigueu que aquest és el regal cavernari. El vaig trobar l'altre dia. Aquest és el regal cavernari, que és una placa de vidre amb en Goku i en Freezer. Al tanto, Al tanto. I el guanyador, entre tots que encertin qui és el... Abans del dia 1, clar, direm qui és, no? Pues entre tots que encertin qui és la convidat o convidada del podcast de la Nit Friki, pues farem el sorteig entre ells. I s'emportarà això. Aleshores, moltes gràcies per venir. Família, ha sigut un plaer. Disculpeu pel tall d'avui, ha sigut una miqueta un directe accidentat, però creieu-me que la Nit Friki som així i el 27 de juny de l'any 2024 passarà a ser el Dia Internacional de l'Anunci de Bola de Drac Super en català. Nois, disfruteu, atents a les xarxes, no sabem quan es donaran més notícies, quan deixaran anar bombes, però, si us plau, gaudiu-les tant com jo avui he gaudit aquesta, de veritat, us ho dic. Val la pena esperar, paciència i disfrutar. Adéu, família. Bon Nadal a tothom! Apa, adéu-siau, moltes gràcies. Sisplau, tu no em deixis mai. Però em sap greu i em fa mal haver de reconèixer que no es pot confiar en tothom. L'amor és demana que t'estimin.